Bé, benvinguts a aquesta sessió, aquesta píndola de formació per als gestors sobre Next Generation i el pla de recuperació. Bé, aquesta sessió l'hem organitzat gràcies a la col·laboració de l'Escola d'Administració Pública i per això estem doncs, aquí doncs, avui doncs, convocats. I també doncs, hem col·laborat des de la Direcció General de Fons Europeus amb el que és la Secretaria de Funció Pública, la Direcció de Funció Pública, que tenim doncs, una persona que està amb nosaltres, l'Isidro Obregón. Després també la Direcció General de Promoció Econòmica i que participa doncs, la Maria José Hernando sobre tot el que és al voltant de la regulació dels ajuts d'Estat i després doncs, el propi equip de MRR, del mecanisme de resiliència doncs, que hem estat elaborant el contingut de la formació d'avui i també doncs, també la part de l'àrea de comunicació del Departament d'Economia amb la Laura Maza, que també estarà amb nosaltres parlant de tota la part de difusió i comunicació. Voldria doncs, explicar una mica com funcionarà la sessió. Doncs tenim tots... Serem diversos ponents, jo mateixa, la Laura Maza, l'Isidre, la Maria José i la Gemma Jané, de l'equip de MRR. Farem, doncs, durant tota la sessió es gravarà i, per tant, després estarà disponible a la web de l'Escola d'Administració Pública. També penjarem la presentació a la web de l'escola i podeu accedir. Ja veureu una presentació que us va fer arribar ahir, però avui hem fet algunes petites modificacions i, per tant, doncs, hi ha algunes modificacions que després tindreu disponible quan hi podeu accedir. Totes les preguntes que tingueu les aneu publicant a la zona de Q&A, de preguntes i respostes, i farem dos moments de preguntes. Nosaltres ara doncs, jo explicaré la primera part, farem una pausa per les preguntes i després, al final de la sessió, farem una altra sessió de preguntes. D'acord? I llavors aneu posant totes les preguntes no en el xat, sinó a la secció de Q&A i d'aquesta manera doncs, us anirem responent. Tot el que no puguem arribar a respondre avui, com que hi ha molta gent convocada, doncs, després podrem, us podrem contestar directament des de l'equip de la Direcció General de Fons Europeus. D'acord? Bé, tota la sessió, evidentment, doncs, després tindreu un qüestionari d'avaluació que haureu de contestar i ja està. Després, al llarg de la sessió, us anirem dient més coses, però ara doncs, aquestes són les coses principals que us volia transmetre. D'acord? Ara vull compartir la presentació. A veure. Bé, aquí és la portada de la sessió, la gestió del mecanisme de recuperació i resiliència dins els fons Next Generation, i és una sessió adreçada a gestors i gestores dels departaments. És la primera sessió que fem per gestors i gestores, d'acord? Segurament a nivell de formació anirem ampliant aquest tipus de píndoles. Hem programat una altra píndola pel setembre, farem una nova sessió al setembre, però a partir d'aquí després també podem anar ampliant amb conceptes específics que ja anirem dissenyant i que anirem transmetent. D'acord? Aquí teniu l'índex, on farem la pausa és després del punt 4. Aquí doncs, contestarem les preguntes que tingueu en el xat d'aquests primers 4 punts, introducció, contextualització, el marc regulador i els conceptes clau. I després, a partir d'aquesta pausa, farem doncs, els principis de gestió de l'MRR, les eines de gestió i els propers passos i farem l'altra tanda de preguntes al final del punt 7. D'acord? Molt bé, doncs vinga, comencem. Faig una petita introducció a la sessió. Aquesta és una píndola doncs, que s'emmarca en el conjunt d'accions de difusió i suport de la gestió dels fons de l'instrument Next Generation i concretament s'adreça a introduir tots els conceptes necessaris per gestionar correctament els fons que venen del mecanisme de recuperació i resiliència. Per tant, volem que aprofundir en els fonaments
de la gestió d'aquests fons, després que identifiqueu quins són els requisits mínims de l'execució i el control d'aquests fons i després entendre quin és el rol que tenen els departaments i les seves responsabilitats. Perquè és molt important que entengueu fins a on arriba la responsabilitat de la Generalitat i els seus departaments. Comencem pel primer punt, que és la contextualització dels fons. Bé, suposo que ho heu anat seguint una mica per premsa. La Comissió Europea va aprovar tot el que és el paquet de fons Next Generation el juliol del 2020, davant dels desafiaments que ha comportat del que ha sigut la pandèmia del Covid i una mica per construir el que serà l'Europa de la nova generació. És a dir, tot el que ha suposat l'impacte dels fons de la pandèmia sobre l'economia i, a més, afrontar els reptes principals de l'economia europea i deixar, diguem-ne, una Europa molt més, amb un llegat més competitiu i molt més preparat de cara a la propera generació. I com ho ha fet això? Doncs bàsicament el que ha fet la Comissió Europea ha sigut la primera vegada que ha tingut l'oportunitat de poder-se endeutar en els mercats, ha tingut permís per part dels estats membres que la Comissió pogués accedir al mercat, accedir a recursos del mercat i va obtenir aquests 750 milions d'euros amb el paquet Next Generation que se sumen a el que és el pressupost habitual de la Comissió Europea, el marc financer plurianual, que, diguem-ne, està finançat amb les aportacions dels estats. Per tant, sobre el pressupost habitual, el marc financer plurianual de la Comissió Europea, programat de l'any 21 fins al 27, que són aquest bilió, aquests més de mil milions bilions, perdó, d'euros, se suma aquests 750.000 milions d'euros de Next Generation gràcies a aquest endeutament que té l'opció d'articular la Comissió Europea. Aquests 750.000 milions d'euros que es divideixen en tres grans paquets de recursos. El primer paquet són el més petit, diguem, aquests 30.000 milions estan destinats a programes paneuropeus que gestiona directament la Comissió Europea. Després tenim el paquet REACT-EU, els fons REACT-EU, que són aquests 47.500 milions d'euros i són recursos que van destinats a promoure la cohesió econòmica, social i territorial i que es posen a disposició d'altres fons existents, com és el FEDER, el Fons Social, el FEAT, etc. Per tant, el funcionament dels fons RIAC també se suma al que ha sigut ja les programacions habituals dels fons social i del FEDER, etc. Per tant, són fons addicionals a les programacions ja existents i que gestionem com a regió europea des de la Generalitat. Per tant, en aquest cas, són fons que ja coneixem molt el funcionament habitual. I per l'altre costat, el que es crea nou i que són aquests 672.500 milions d'euros és el mecanisme de recuperació i resiliència, que és un nou fons creat específicament per la Next Generation i que va destinat a la recuperació sostenible i resilient. Això vol dir convertir Europa en un territori molt més resilient de cara al futur i molt més sostenible i que focalitza en tres grans àmbits. Un és la sostenibilitat i, per tant, tot el que són mesures de tenir una Europa molt més verda. L'altre, el que seria la digitalització per transformar tota l'economia en molt més digital i, per l'altre costat, la reindustrialització, és a dir, el retorn una mica de la indústria, el valor de la indústria per continuar tenint aquesta resiliència com a territori. Perquè la pandèmia ha mostrat les debilitats i la mancança, en alguns casos, de béns fonamentals a causa de la globalització. El que vol Next Generation és continuar apostant per una Europa molt més industrial i reindustrialitzada. Molt bé. Aleshores, quina és la principal diferència entre els fons FEDER o els fons, diguem-ne, RIAC i FEDER, o el Fons Social,
i el que és el mecanisme de resiliència. I en base a aquest mecanisme de resiliència és a partir del qual s'articula tota la nova forma de gestió de les actuacions que es desprenen del pla de recuperació. I, per tant, és molt important entendre aquesta diferència de funcionament dels fons que ja estàvem habituats a gestionar, com és el Fons Social, FEADER, FEDER, del que és el nou mecanisme de resiliència. Els fons, per exemple, en el cas de FEDER, doncs, són fons orientats a l'execució. Per tant, doncs, es programen actuacions que s'han d'executar. En el cas del mecanisme de resiliència, l'objectiu és aconseguir uns resultats. Per tant, doncs, anar a aconseguir uns resultats en base a les actuacions que es fan. D'altra banda, el pagament, en el cas de FEDER, es fa en funció de l'execució comptable de totes les actuacions programades. En canvi, en el cas del mecanisme de resiliència, el pagament es fa en funció de l'obtenció de fites i objectius marcats, perquè es vol anar a buscar aquests resultats del diner públic. Per tant, doncs, a mesura que es van acomplint objectius i fites marcades en el que s'anomena el pla de recuperació, transformació i resiliència, l'Estat va cobrant la subvenció per part de la Comissió Europea. D'acord? Per l'altre costat, en el cas del Fons FEDER, són fons que la programació està totalment regionalitzada perquè el destinatari al final són les regions europees i, en canvi, en el cas del mecanisme de resiliència, la programació, diguem-ne, es fa des de l'Estat. Per què? Perquè és el destinatari dels fons és l'Estat. És una subvenció que va de la Comissió Europea a l'Estat. I l'Estat és, al final, el responsable de tot el que serà el disseny, la planificació i també doncs, el rendir comptes dels resultats de les actuacions que s'han dissenyat. Per altre costat, en el que és els fons FEDER o FEADER, fons socials, sempre són fons on l'Estat o les autoritats han de cofinançar, En canvi, en el cas del mecanisme de resiliència, el finançament és totalment públic. Per tant, doncs, ja estan finançats al 100%. En el cas del control, també hi ha un canvi molt important, perquè en el cas dels fons estructurals el control sempre és ex ante, en funció d'aquest control s'acaba certificant la despesa i es cobra. En canvi, en el cas del mecanisme de resiliència, el control és ex post. Això vol dir que tots els controls es fan, són independents, diguem-ne, del cobrament. Per tant, doncs, es poden anar produint en tot moment, però no estan lligats al cobrament de la subvenció. Es fa ex post. Això vol dir doncs, que s'articulen mecanismes de control a posteriori del desenvolupament de les actuacions. Aquí tenim el resum dels recursos que ha rebut Catalunya tant de REACT com de l'NRR. Per un costat, doncs, des d'un punt de vista de REACT, a Catalunya van arribar doncs, 1.700 milions d'euros de fons, més 241 només per despesa sanitària. I després del que és el mecanisme de resiliència, del desplegament de recursos doncs, que ha fet l'Estat el 2021, de 24.000 milions d'euros que l'Estat doncs, va programar de recursos de mecanisme de resiliència, 9.757 els va traspassar a les comunitats autònomes i a Catalunya la Generalitat ha rebut aquests 1.491 milions d'euros. Si li sumem, a més, a concessions directes que ha fet l'Estat a entitats públiques de Catalunya, que són aquests 122,4, i després resolucions de convocatòries estatals que han beneficiat empreses i entitats catalanes, que són aquests 286, el total de fons rebuts a Catalunya el 2021 del mecanisme de resiliència són aquests 1.900,4 milions d'euros. D'acord? Ara estem al 2022 i hem començat un altre cop a comptabilitzar els recursos que van arribant tant com a Generalitat de Catalunya i després doncs, les concessions directes o resolucions de convocatòries per entitats i anirem sumant recursos amb el desplegament del pla, que bàsicament és 2021, 2022, 2023, on hi ha la gran part
que s'ha d'executar o comprometre la despesa del pla i després s'ha d'anar gastant fins a 2026. D'acord? Què hem fet des de la Generalitat? Doncs quan es va aprovar el 2020 el paquet de recursos Next Generation, doncs la Generalitat va articular doncs, tot una estratègia, que la vam anomenar Estratègia Next Generation Catalonia, amb cinc eixos clau d'intervenció i on es van recopilar doncs, 27 projectes emblemàtics que havien de ser aquells projectes clau per la transformació de l'economia catalana cap a un entorn molt més verd, més digital, més cohesionat i igualitari. A partir d'aquí, això es va presentar a l'Estat i l'Estat, doncs, en aquest moment, encara no ha donat resposta en aquesta estratègia, perquè ha definit doncs, el que és un pla de recuperació amb instruments propis i no ha introduït cap instrument, diguem-ne, diferencial per a les comunitats autònomes i que puguin donar resposta a projectes concrets i territorials de les comunitats autònomes. De tota manera, nosaltres des de la Direcció General i des del Departament d'Economia hem promogut doncs, l'ús dels fons al màxim i hem creat doncs, aquesta marca pròpia, que li diem Next Generation Catalunya, que la finalitat, que després la Laura us explicarà, és que es visibilitzi al màxim tots els fons que van arribant a Catalunya per a aquesta transformació doncs, de l'economia. Li diem la marca Next Generation Catalunya. D'acord? Bé, això és una mica de context general perquè conegueu d'on surt i a partir d'aquí doncs, el marc regulador, que també és molt important que ho entengueu. Primer, tenim un reglament comunitari, un reglament que marca tot el funcionament del mecanisme de recuperació i resiliència i què inclou, què inclou aquest reglament. Doncs el pressupost del mecanisme, els sis pilars que regeixen el mecanisme de resiliència, és a dir, a què es destina, a què s'ha de destinar el mecanisme de resiliència, la transició ecològica, la transformació digital, el creixement intel·ligent, sostenible, integrador, etc. Per fer totes aquestes polítiques que deixin una Europa preparada a la propera generació. D'acord? Després explica què són els plans de recuperació i resiliència que els estats han de desenvolupar i crear per accedir a aquests recursos de l'MRR per respondre a aquests sis principis. Després es parla d'un principi d'addicionalitat, és a dir, que no ha de substituir despeses ja existents, sinó que és despesa nova, perquè el que es vol és doncs, transformar l'economia en base a aquests fons. Per altre costat, doncs, explica el que seria... Ai, perdó, ja està. Aquest seria el reglament. Seria aquest és els principis i el que inclou el reglament comunitari. Després, l'Estat, doncs, un document també molt important a tenir en compte és el pla, aquest pla doncs, dissenyat per l'Estat, que recull totes les inversions i les reformes que ha de tenir l'economia espanyola i que ha servit per accedir als fons. Val? Llavors explica doncs, quines són les polítiques palanca, els components, les mesures, la governança d'aquest pla amb els agents econòmics i socials, i les administracions de l'Estat. Després, doncs, els sistemes de control i auditoria de que tindrà el pla i l'execució del programa. Aquí és important tenir en compte en el pla que, de moment, l'Estat només ha accedit a la part de recursos del Next Generation que és atribuïbles a subvenció. Per tant, tot el pla està dissenyat a partir d'aquests 70.000 milions d'euros de subvenció que rep l'Estat espanyol per desenvolupar totes aquestes inversions. L'Estat fins ara no ha fet la petició dels recursos que podrien ser de préstec, que serien 70.000 milions d'euros més. En el moment en què faci aquesta petició dels préstecs, el pla s'haurà d'ampliar amb nous objectius i nous indicadors a justificar.
Molt bé, a partir d'aquí, el que ha fet el Ministeri d'Hacienda és emetre aquesta ordre, l'ordre 10-30-21, que és l'ordre bàsica, molt important, que configura tot el sistema de gestió del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Aquesta ordre és essencial, és com l'Estat ha interpretat el reglament i com després això s'acaba traduint en un sistema de gestió propi a nivell espanyol, d'acord? Llavors, explica l'arquitectura de gestió per definir, planificar, executar, seguir i controlar tots els projectes i els subprojectes del pla. Explica la legislació íntegra, bàsica, etc. El control i l'auditoria, de tots els sistemes de control que tindrà aquest pla i explica també doncs, el que seria el pla antifrau, que després l'Isidre us comentarà. Després, i inclou també tot el que seria el glossari de termes imprescindibles per la gestió, que costa una mica d'entendre, però a mesura que hi aneu entrant doncs ja coneixereu. D'acord? I després hi ha una altra ordre, que és la 31-2021, que estableix tot el que serien els procediments i el format de la informació que han de proporcionar les entitats del sector públic a l'hora de complir les fites i els objectius del pla. Per tant, nosaltres avui el que farem és explicar-vos totes aquestes dues ordres, el desplegament que impliquen i com ens afecta i com hem d'aplicar-les a l'hora de gestionar aquests recursos. Aquí aquesta ordre inclou doncs, l'arquitectura de gestió per fer el seguiment dels projectes, els subprojectes, la gestió, la governança pressupostària també, totes les exigències al voltant de la identificació dels perceptors finals dels fons i després tot el tema de bones pràctiques, que ja veureu també. D'acord? Després, bé, també s'inclou doncs, tot el que seria una metodologia de gestió de les fites i els objectius. S'ha elaborat doncs, com una guia que es pot fer servir per entendre com s'ha articulat tot el que seria la configuració de les fites i els objectius del pla, que després us explicaré. D'acord? Aquesta seria una mica, de moment, la normativa bàsica i a mesura doncs, que es vagi doncs, també actualitzant, us ho anirem fent saber, perquè darrerament, la setmana passada va sortir doncs, una petita instrucció per part del Ministeri de Hacienda que ara estem analitzant i que hem penjat que pengem a la web perquè tingueu molt més detall. D'acord? Molt bé. Conceptes claus que s'han d'entendre. L'estructura del pla, què inclou aquest pla? El pla s'estructura a partir de 4 eixos transversals, 10 polítiques palanca i 30 components. Els eixos transversals, doncs, ja ho hem comentat, la digitalització, la sostenibilitat, la reindustrialització i la inclusió social, en aquest cas. Després, les 10 polítiques palanca, que són doncs, bàsicament allà on diguem-ne, hi ha una gran capacitat d'influència per la transformació. I després ja baixa el que serien els 30 components, que són les divisions per les quals s'articula el pla. D'acord? Aquests 30 components comporten doncs, tota una sèrie de reformes i d'inversions que el que volen és produir aquesta transformació de l'economia. Inversions es tradueixen, evidentment, en inversió de recursos pressupostaris, i en el cas de les reformes són totes aquelles mesures legislatives, normatives que s'han de dur a terme per transformar aspectes diferents de l'economia. D'acord? Per tant, el pla inclou fites i objectius relatives tant a reformes com també a inversions. Perquè moltes vegades només pensem en les inversions, que és el que ens afecta, diguem-ne, a l'administració, però també l'Estat està compromès a fer tota una sèrie de reformes. Si heu seguit una mica la dinàmica dels fons, doncs heu vist que s'ha aprovat, per exemple, doncs la nova llei de start-ups o s'ha aprovat la nova reforma laboral, etc. Totes aquestes són,
tota una sèrie de reformes que s'han dut a terme per acomplir els objectius del pla. I això és important perquè l'Estat s'ha compromès a fer aquestes reformes i són objectius del pla que, en funció de la consecució d'aquests objectius, l'Estat cobra la subvenció. Per tant, si no s'haguessin fet aquestes reformes, no es cobraria la subvenció. D'acord? Després, en concret, de mesures de reformes i d'inversions, hi ha aquestes 212, 102 reformes i 110 inversions, d'acord? I sota el que serien ja les mesures, tenim els projectes, que són un conjunt d'accions, recursos i mitjans amb un únic responsable per aconseguir els resultats definits en el pla. Aquests projectes els lideren els ministeris, bàsicament. Això és important d'entendre. O sigui, cada ministeri és responsable dels projectes. I sota els projectes tenim els subprojectes, que és una descomposició del projecte on intervé més d'un responsable. Llavors, aquí, en aquest nivell, en el nivell de subprojecte, és quan ja participen les comunitats autònomes. Les comunitats autònomes són responsables de subprojectes que acaben, diguem-ne, sent part d'un projecte major que és responsabilitat d'un ministeri. I sota d'un subprojecte hi ha les actuacions, que és una descomposició. També poden ser de sota projectes, però bàsicament de subprojectes. I estan definides i es manifesten a través de convocatòries, licitacions o execució directa. Al final són actuacions de les administracions. Aquí, en aquest esquema, teniu els actors que intervenen i els rols. Per tant, tenim, per un costat, l'autoritat responsable del pla. Aquesta actua com a coordinador de tot el pla i del mecanisme de resiliència. Això és la Secretaria General de Fondos Europeus del Ministeri de Hacienda. És un òrgan transversal i al final és qui ha de coordinar totes les actuacions que fan els ministeris i manté la interlocució amb la Comissió Europea, perquè és al final qui rendeix comptes davant de la Comissió Europea i, diguem-ne, que facilita la gestió transversal d'aquest pla. D'acord? Després tenim una autoritat de control, d'acord? Que dissenya i exerceix el control dels fons. I això és l'IGAE, que és la Intervenció General de l'Estat. També és un òrgan transversal i és qui emet tots els protocols interns per fer aquests controls i, a més, exerceix els controls. En aquest cas, ja ha delegat a la Intervenció General de la Generalitat la part de control específic sobre les actuacions que desenvolupa la Generalitat del Pla. D'acord? Després tenim les entitats decisores. Les entitats decisores són qui disposa dels recursos del mecanisme, qui dissenya totes les mesures i fa el seguiment de les fites i els objectius i, a més, diguem-ne, se'n fa responsable. És qui respon de totes les fites i objectius que es marquen en el pla. D'acord? I aquests, els responsables són els ministeris. Els ministeris són responsables d'aquests components i de les mesures que inclou. D'acord? Després tenim els òrgans responsables, que al final estan a dins de les entitats decisores i són qui elabora, signa i tramita els informes de gestió. Al final són els que acaben signant la consecució de les fites i els objectius que hi ha marcats en aquest pla que s'ha dissenyat i que han dissenyat les entitats decisores. Els òrgans gestors són subsecretaries de ministeris i les que són responsables de cada un dels components i de les mesures. Després passem a la fase d'execució. Fins aquí, si les entitats decisores i responsables són els que han dissenyat les actuacions i que rendeixen comptes sobre aquestes actuacions. I per gestionar-les, les traspassen la seva gestió a les entitats executores. Les entitats executores assumeixen l'execució del que serien ja els projectes
i les actuacions orientades a les fites i els objectius. I això poden ser o ministeris i entitats de l'Estat, val, que gestionen projectes, o si no ja entitats locals o comunitats autònomes que executem, diguem-ne, subprojectes. Val? I per tant, la Generalitat de Catalunya com a comunitat autònoma executa subprojectes del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, que li venen, diguem-ne, se li fan encàrrecs de gestió doncs des del Ministeri, entitat decisora d'aquell component. Vale? I dintre de les entitats executores hi ha els òrgans gestors, que són qui elabora, signa i tramiten els informes de gestió. En aquest cas, doncs, és en el cas de la Generalitat, doncs, és el secretari general d'un departament, perquè és l'equivalent, diguem-ne, a un subsecretari d'Estat. En el cas dels ministeris, doncs, és el titular de la unitat que té el pressupost del ministeri. D'acord? Jo crec que resumeix, bàsicament, doncs, el rol i les figures que inclouen en el pla. I aquí teniu una representació, doncs, més gràfica, del que us he comentat. Doncs aquí, a la fase decisora, tenim la Secretaria de Fondos Europeus i la IGAE, i el que serien les entitats decisores, els ministeris, i després hi ha l'execució, que ho passen, doncs, amb els òrgans responsables dels ministeris, i després hi ha a les entitats, a les comunitats autònomes o als ens locals, d'acord? I aquí al final, doncs, tenim el teixit econòmic i social i la ciutadania que vol accedir als fons, no? I per tant, doncs, les empreses, les organitzacions, etc, per ser beneficiaris d'aquests fons, el que han de fer és anar participant en convocatòries públiques d'ajut o en licitacions, etc, que van publicant-se des de l'Estat, des de les comunitats autònomes o des dels ens locals. Vale? Bé, aquesta era una mica l'arquitectura, i ara ja passem a el que serien les fites i els objectius, que és que aquest concepte tan clau del mecanisme de resiliència, perquè al final, doncs, és pel qual es cobra la subvenció. Al final l'Estat cobra una subvenció per aconseguir uns objectius. I això està, doncs, definit amb aquestes fites i objectius com a mecanisme de control clau per gestionar el mecanisme. D'acord? Quins són els quatre tipus de fites i objectius que s'inclouen, que s'han definit en l'ordre, l'ordre 10-30? Per un costat tenim el primer nivell de fites i objectius, són els fites objectius FIT, que són aquelles fites objectius essencials pel desenvolupament del mecanisme de resiliència. Val? Són responsabilitat de l'entitat decisora i al final, doncs, abasten tot el que seria una mesura. Val? Després tenim les fites i els objectius OA, que CIT i OA són uns documents contractuals que ha signat l'Estat amb la Comissió Europea. Hi ha un contracte que es diu CIT i un altre que es diu OA. I aquests contractes inclouen, doncs, aquests objectius. En el cas del CIT, doncs, els essencials. En el cas de l'OA són tots els indicadors, val, que es defineixen per acabar acomplint o per monitoritzar els objectius CIT. Vale? Són responsabilitat de l'entitat decisora i també, doncs, estan, tenen l'abast de totes les mesures. D'acord? Després ja passem als que serien les fites objectius crítics, val? Que bàsicament són per la gestió dels subprojectes. Val? I són un requisit ineludible per validar el compliment i que contribueixen a la consecució de les fites i objectius CIT. Per tant, tots els subprojectes sumats, totes les fites i objectius crítics sumats, acaben constituint les fites i objectius CIT. Són responsabilitat de les entitats executores, val? I abasten projectes i subprojectes. En el cas, i després ja finalment, tenim les fites i objectius no crítics, que bàsicament
acaben sent doncs, gestionant riscos d'incompliment o de cobrir seguiment de les accions previstes, que també són relatives als subprojectes. En aquest cas vol dir doncs, també com uns indicadors d'alerta, no? en la mesura en què es van gestionant els subprojectes, que van indicant si es van acomplint uns indicadors que també contribueixen al final doncs, a tenir coneixement de si es van acomplint o no els objectius. D'acord? I per entendre una mica millor, aquí tenim un exemple, val? Que us hem posat, en aquest cas d'un programa, que és el de rehabilitació d'habitatges, en aquest cas, doncs, per exemple, en aquest cas doncs, a Catalunya hem rebut doncs, un encàrrec de gestió del programa de rehabilitació d'edificis. Doncs aquí teniu com es descriu les fites i els objectius d'aquest programa. Per tant, per exemple, les fites i els objectius del FIT, vale? L'Estat el que pretén és arribar a 231.000 actuacions de renovació d'habitatges completats per arribar a rehabilitar aquests 160.000 habitatges únics al quart trimestre del 2023. Vale? Per tant, l'objectiu que s'ha posat l'Estat és arribar a aquests 160.000 habitatges únics rehabilitats al 2023. Val? Quin seria l'objectiu, els fites i objectius crítics? Per tant, hi ha la responsabilitat de les actuacions de les entitats executores, serien aquests 160.000, que vol dir que cada subprojecte contribuiria amb una part d'aquests 160.000. Per tant, a Catalunya li ha de contribuir amb aquests 25.861. O sigui, la Generalitat de Catalunya ha rebut uns diners per executar el programa de rehabilitació d'edificis i que aquests diners estan, diguem-ne, associats a que s'arribi a rehabilitar 25.861 edificis únics o habitatges únics a Catalunya. Per tant, sempre quan la Generalitat hagi de justificar l'execució d'aquests recursos, haurà de justificar que ha arribat a aquests 25.861 habitatges únics al quart trimestre del 2003. D'acord? Després, quin és les fites i objectius OA o operatius? En aquest cas, el que es marca des de l'Estat és que hi han d'haver-hi convocatòries, això és un indicador, la publicació de convocatòries per la reducció d'un 30% de la demanda d'energia primària al segon quatrimestre del 2022. Per tant, han d'estar publicades totes les convocatòries al segon trimestre del 2022. D'acord? Llavors, quin seria les fites i objectius no crítics i, per tant, responsabilitat dels subprojectes? Tenir publicada la convocatòria de rehabilitació d'habitatges al segon quatrimestre del 2022. I en aquest cas, doncs, que sapigueu que des de Catalunya ja l'hem complert perquè es va convocar la convocatòria al mes de març. Per tant, doncs, en aquest sentit ja ho hem complert. Així, aquí veieu doncs, una mica com un exemple que intenta posar, il·lustrar tot aquest llenguatge del que són els objectius CIT, OA, crítics i no crítics. D'acord? I aquí veieu una mica l'arquitectura, la jerarquia dels diferents òrgans i com al final acaben contribuint, no? en aquests objectius. Una mica el que us he explicat. Al final, doncs, les entitats decisores i els òrgans de què són responsables, els components, les mesures i les mesures, les entitats executores dels projectes i els subprojectes i doncs, que la suma de tots aquests objectius crítics i no crítics acaba doncs, sumant en el que són els objectius CIT i els objectius OA. Per tant, nosaltres, des de la Generalitat, com a entitat executora, haurem de reportar objectius crítics i no crítics i se sumaran, diguem-ne, al que seran els informes de gestió per poder doncs, justificar aquests objectius CIT i objectius OA. D'acord? I bé, fins aquí la primera part de la sessió i si voleu deixo de compartir un moment.
i podem passar una mica a les preguntes que hi han obertes. Maribel, si vols fer un resum. Sí, bueno, no podem dir el nom de les persones perquè surt el DNI, ho sentim. La primera és, parlem de subvencions a fons perdut. O s'haurà de retornar aquests diners? S'hauran de retornar. Subvencions són a fons perdut o s'han de retornar els diners? Aquesta és una molt bona pregunta. L'Estat, diguem-ne, és el titular de la subvenció que ha donat la Comissió Europea. Val? Per accedir a aquesta subvenció, s'ha articulat, després ho explicaré una mica més, però s'ha articulat una manera de que hi ha hagut primer un avançament i després es van produint informes de gestió reportant la consecució de fites i objectius. Si no s'acompleixen les fites i objectius, l'Estat no cobra. El que ha fet l'Estat és avançar els diners en pressupost general de l'Estat. Per tant, totes les convocatòries d'ajut que s'han publicat fins ara estan finançades en pressupost general de l'Estat. Si el disseny d'aquestes actuacions resulta que no pot acomplir amb les fites i els objectius que s'han marcat, l'Estat no cobrarà. Per tant, qui genera un dèficit primer és l'Estat. Aleshores, l'Estat haurà de veure què fa al final amb els beneficiaris finals, si farà retornar els diners o no. Perquè de moment qui tindrà, diguem-ne, el problema de no cobrament és l'Estat. I llavors, qui ha avançat els diners és l'Estat, amb pressupost general de l'Estat, i per tant, doncs, a partir d'aquí s'haurà de veure què passa. No està clar. Sí, la Teresa Altadil pregunta sobre els logo. Què passa quan les licitacions ja fetes no incorporen el NES Catalunya i quan aquestes no coincideixen en les instruccions rebudes pel Ministeri? Sí, això ho explicarem després en la difusió. Ho explicarem després. Vale. I diu que en el pla INVEAT els logos van capçalera i no al peu, segons les indicacions del Ministeri. Després ho aclarim. D'acord. Autoritat responsable del pla és el mateix que el responsable del projecte, Ministeri? Pot ser que sí, pot ser que no. L'autoritat responsable de tot el pla és la Secretaria. Això està clar. La Secretaria de Fondos Europeus. És com si fos el Departament d'Hacienda, el Ministeri d'Hacienda i sobretot els ministeris. El que sí que passa és que hi ha components que hi ha dos ministeris que poden ser que tenen parts de components i la mesura pot ser que sigui títol responsabilitat d'un ministeri, en canvi a sota, en l'execució de projectes, hi hagi més d'un ministeri. Per tant, a vegades, pot ser que coincideixi o no, pot ser que hi hagi més d'un ministeri implicat en el desenvolupament de projectes dins una mesura. En el cas que s'hagi traslladat des d'un departament de la Generalitat a una entitat local de Catalunya l'execució d'un subprojecte, l'informe de gestió l'ha designat el secretari general del departament. Ara ho explicarem, això també. Ara ho explicarem. Però la responsabilitat de tota l'execució de les mesures que s'han traspassat a la Generalitat és de la Generalitat. El que passa és que es pot traspassar la funció executora a una entitat local. Aleshores, el que es faria és que l'informe el signaria un secretari d'Ajuntament, però se sumaria en l'informe que signi el secretari general del departament qui ha delegat la funció. Aquí també pregunten que volien dir les sigles C i D i fons AO, si el pots recordar. Sí, són les sigles d'un dels documents contractuals. Ara no me'n recordo ben bé què volen dir, però ja us ho ofereixen a l'agreement, és l'OA,
i el CIT és, ja us ho diré, està públic, eh? Nosaltres ho tenim publicat a la web i tot, eh? Però no me'n recordo el CIT exactament què vol dir. D'acord. El Xavier... Ja us ho diré. El Xavier Sendarrubias pregunta, entenc que el rol inferior seria òrgan executor dins de les entitats executores i, per tant, el CETITI seria simplement una mena d'executor indirecte. Pel que... Sí, el CETITI o infraestructures.cat són medis propis. Val? O sigui, el que fan és, diguem-ne, ajudar en la gestió, però la responsabilitat és del departament. I l'òrgan executor és qui signa, són els secretaris generals dels departaments. La Irene Segura pregunta que si l'Institut Català de Salut, quin rol juga i quin tipus de FIO ha de justificar. En la mesura en què l'Institut Català de Salut sigui també un medi propi del Departament de Salut, doncs seria el mateix. Al final, el departament és qui tindria la responsabilitat, però, diguem-ne, que es recolza amb l'ICS per al desenvolupament de les actuacions. Però, al final, la responsabilitat és del departament. I segurament el departament el que farà és demanar a l'ICS que, diguem-ne, l'ajudi a anar contribuint a reportar aquestes fites i objectius que es van aconseguint. L'Àngela Artigas diu, quina és la diferència entre objectiu crític i no crític? El crític és el que contribueix a, diguem, el que l'Estat s'ha compromès, sí o sí, per cobrar la subvenció, i no crític és com una espècie d'indicadors per arribar als objectius crítics. Indicadors diguem-ne, de gestió i d'alerta per arribar als objectius crítics. El Josep Ruiz pregunta respecte dels models de declaracions, el model 1, el 2 i el 3. El 1 és la garantia de compliment de la normativa comunitària general. Ho expliquem després. A la segona part, sí. El Paco Conde, del Servei Català d'Ocupació, on es poden llegir els indicadors de cada objectiu? En els documents CIT i OA. Sí, es poden llegir en els documents CIT i OA, que estan publicats a la web, podeu accedir, i després també heu de... quan la Generalitat rep un encàrrec de gestió, que això es fa en el marc de les conferències sectoriales, les conferències sectoriales les convoca cada ministeri, i el ministeri convoca a les seves conselleries sectorials. Allà es fa aquest encàrrec de gestió en la conferència sectorial i allà hi ha un document marc de la conferència on s'estipula quants diners es donen, quin tipus d'activitats s'han de desenvolupar i quins són els objectius aconseguits. Hi ha ministeris que ho han fet molt bé i hi ha ministeris que ho han fet molt superficial. Vull dir que depèn molt de la casuística. Hi ha ministeris que fins i tot ho han fet molt bé. Han definit molt, molt, molt fins a la lletra petita i han publicat una ordre de bases, fins i tot, i altres que ho han deixat més a l'aire. Per tant, vull dir, depèn molt de la casuística, però normalment és el que segur que va a missa, diguem-ne, que és el formal amb què s'ha compromès l'Estat, és el que hi ha en els documents CIT i OA, i després tots els documents que es desprenen de les conferències sectorials. I sobre, en aquest cas, el mateix Paco Conde pregunta si els indicadors de cada objectiu es van escriure i no són modificables després del 2021. Aquests indicadors es van escriure i hi ha molta polèmica. Molta polèmica perquè han passat moltes coses des que es van escriure. Ha passat que hi ha una inflació brutal, ha passat que hi ha crisi d'abastiment de molts materials, hi ha molta part de totes les actuacions relacionades amb obres que és molt difícil que es puguin acomplir. Hi ha tot el tema de l'IVA, que és un tema molt crític. Sabeu que l'IVA no és subvencionable amb l'MRR. Aleshores, s'han posat objectius
i molts ministeris havien interpretat inicialment que l'IVA estava inclòs, amb el qual, doncs, clar, associar un pressupost a uns indicadors i descomptar l'IVA, doncs, és un, bueno, és un canvi. No? Hi ha alguns ministeris que han aconseguit incloure l'IVA, eh? Però en general l'IVA no és elegible. Per tant, doncs, bueno, aquests indicadors són, actualment són aquests i no s'estan movent, i no es mouen. No? La Yolanda Font de Rubinat, bueno, diu, en el cas del DRU, deu ser el del departament, que ja estona amb plans complementaris, però que ho fan mitjançant convenis amb centres de recerca majoritaris i minoritaris de la Generalitat. Per tant, entenc que ells són organismes executors. Si és aquesta la interpretació correcta segons la instrucció del Ministeri. A veure, la interpretació del Ministeri és que el traspàs de la funció executora a un tercer és quan aquest tercer és una altra administració. D'acord? Llavors, per exemple, un ajuntament. En aquest cas és claríssim. En el cas dels convenis amb els centres cerca, no? Tant siguin majoritaris com minoritaris, es podia entendre que serien com medis propis. Aleshores, al final la responsabilitat seria del departament. El que passa és que, bueno, s'ha d'acabar pactant amb els propis centres la manera com es gestiona, aquest reporting i el poder complir amb les dades. És una qüestió més d'interpretació nostra que no el que pugui dir l'Estat, en aquest cas. Però el que està clar és que no es pot delegar la funció executora que no sigui una administració diferent de la Generalitat. El Josep Ruiz diu, què ha designat l'òrgan gestor? Qui seria? El secretari general del departament corresponent o el director de l'organisme autònom que executi la convocatòria? No, el secretari general. El secretari general és l'equivalent a un subsecretari d'Estat i, per tant, és qui signa l'informe de gestió de tots els subprojectes que hi ha en un departament i el seu sector públic associat. La Yolanda Font de Rubinat torna a preguntar. En diferents documents es parla d'aquesta possibilitat pel que fa a les entitats locals, però no hem trobat cap diferència a entitats públiques. No, no, cal referència, perdó. No, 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 és que no hi és. Només s'està parlant d'entitats locals. Entitats locals. Bueno, algú diu que falten algunes per contestar, però són les que hem dit que s'anirien contestant més endavant. Vale. De totes maneres, mirarem si queda alguna i després al final les contestarem totes. Perfecte. Molt bé, doncs si de cas ja passem a la segona part de la presentació. Ja serien els principis de gestió de l'MR. D'acord? Ja passem una mica... A veure... Sí. Aquí teniu els principis transversals, que estan descrits a l'ordre i que són els que han de regir tota la gestió dels recursos. Per què és important això? Perquè, com us he comentat abans, el control de l'execució d'aquests fons és a posteriori, és ex post. Amb la qual cosa, com a administració, hem de tenir clar que tot ha d'estar preparat, tot el que fem ha d'estar preparat per al compliment d'aquests objectius. I en qualsevol moment pot haver-hi un control que ens demani com estem acomplint amb aquests principis. Perquè no ho sapigueu, ja tenim ara el primer control que ens ha vingut de la Sindicatura de Comptes. I, per tant, doncs, ja estem reportant com s'estan acomplint aquests principis. Val? Quins són aquests principis? L'acompliment de fites i objectius, tot el que és el cicle, el control del cicle antifrau, tot el que és relatiu a la normativa de comunicació,
Després, l'acompliment de la compatibilitat del règim d'ajuts d'Estat i del doble finançament, l'anàlisi del risc mediambiental, la identificació dels perceptors finals dels fons i després doncs, l'etiquetatge verd i digital. Això vol dir doncs, que nosaltres, com a administració, al final hem de garantir que acomplim amb tots aquests principis i que ens dotem de mecanismes per garantir-ho. I l'ordre dona doncs, com uns qüestionaris d'autoavaluació perquè puguis anar avaluant com ho estàs fent. Nosaltres, des de la Direcció General de Fons Europeus, estem articulant tots els mecanismes per tal de poder, que des dels departaments hi hagin eines molt clares per poder complir amb aquests principis. Tot, diguem-ne, tots sabem que el pla es va començar i l'execució es va començar sense encara tenir molt clar com s'havia d'articular tot això. A mesura que anem doncs, articulant els mecanismes, els anirem aplicant i es pot, diguem-ne, haurem d'anar donant resposta a mesura que anem aplicant els fons. Sí, tal com s'han anat articulant les coses, el que es veu clar és que s'han d'anar, moltes vegades ha anat per davant l'execució que l'acompliment dels principis, però si es pot anar justificant després com es van aplicant, doncs és la manera de poder donar resposta en aquests controls que anem tenint. Llavors, pel que fa a les fites dels objectius, ja us he comentat, però bé, al final doncs és el principi bàsic del mecanisme de resiliència, s'han de complir, s'ha de poder justificar que arribes a tenir uns resultats i, per tant, doncs, totes el que serien els subprojectes els projectes i els subprojectes que es desenvolupen han de tenir uns objectius molt clars i, per tant, doncs, s'han d'anar recopilant aquests objectius per poder, a través dels indicadors, per poder doncs, anar reportant la seva consecució. D'acord? Com es reporta això? Doncs l'Estat posarà en marxa una eina informàtica que es diu COFI, per anar reportant tots aquests objectius i indicadors, d'acord? Quin tipus d'informació hi haurà? Primer hi haurà un informe de seguiment que es generarà a la pròpia aplicació de forma mensual i cada mes doncs, anirà veient el progrés de fites i objectius i també de l'execució pressupostària. En aquest cas, doncs, això es genera automàticament. Després, s'haurà d'elaborar un informe trimestral de previsió, és a dir, del que seria preveure com es aniran a complir les fites i objectius i, en tot cas, incloure mesures preventives o correctores. Després, s'haurà d'assignar l'informe de gestió, aquest és el més important de tots, cada 6 mesos, on es reporta els resultats del que són les fites i els objectius amb els indicadors de gestió per anar avaluant l'execució del pla. I després s'assigna doncs, aquest informe a través de l'aplicatiu. Dir-vos, aquí faig un apunt important, que l'Estat està generant aquest aplicatiu. Entre nosaltres, des de la Direcció General de Fons, estem articulant també un aplicatiu entremig, que serà automàticament interoperable amb COFI, per tal de poder tenir una eina de gestió pròpia per tota la Generalitat de totes les actuacions. Per tant, doncs, a més, preveient doncs, que l'Estat està retrasant-se moltíssim, endarrerint-se moltíssim en el desplegament del COFI, volem doncs, donar una solució a curt termini ja per poder anar agrupant totes les actuacions i tot el que seria la documentació relativa a totes les actuacions que se'ns ha delegat. D'acord? Aquí veieu doncs, els informes de gestió, els desemborsaments que comportaran. Va haver-hi un primer prefinançament a l'agost del 2021 amb aquests 9.000 milions d'euros. El novembre del 2022 ja es va fer el primer informe de gestió i l'Estat va
va cobrar aquests 10.000 milions d'euros i ara estan treballant amb el segon informe de gestió i l'Estat hauria de cobrar aquests 12.000 milions d'euros. Aquest any hi haurà un tercer cap al novembre, després hi haurà un quart, cinquè, sisè, setè i vuitè, fins a arribar als 69.000 milions d'euros, que són els sis mesos, la subvenció doncs, que ha demanat l'Estat del mecanisme de resiliència. D'acord? I ja passo la paraula a l'Isidre, que us explicarà tota la part del pla antifrau. Jo em trec la càmera. Bon dia a tothom. Abans d'entrar en aquest apartat, volia fer esmentar tres qüestions. Una, agrair a la Secretaria i a la Direcció General de Fons Europeus la invitació a col·laborar amb aquest projecte i la participació que han tingut, especialment en aquest àmbit del cicle antifrau, la Direcció General de Funció Pública, la Direcció General de Contractació Pública i la Secretaria de Govern Obert. Un segon punt que volia comentar és que les diapositives que veureu aquí potser canvien de les que us ha arribat en la primera versió del document, perquè a última hora vam pensar que havíem de limitar la dedicació a aquest contingut. I en tercer lloc, doncs, volia referir o recordar dues qüestions que ha esmentat la Mariona, que són pròpies de les característiques inherents en aquest fons. Una és la del control ex post, vol dir això que en el disseny d'aquests fons les autoritats fan confiança de que farem una bona gestió, és a dir, per tant, ens donen la responsabilitat de demostrar que aquesta gestió serà pertinent. I la segona característica, aquesta d'orientació a resultats. Per què? Perquè en el cas d'un mal funcionament hauríem d'introduir la suspensió dels procediments afectats i això podria perjudicar o comprometre les fites i els objectius dels que estàvem parlant. Llavors, ara ja entro en el contingut d'aquest àmbit i primer us fem una presentació de la regulació que hi ha al respecte. Pots passar la diapositiva, Mariona, sisplau? Bé, aquí veieu, són les normes que ja ha comentat la Mariona. El reglament estableix fa seu el principi de bona gestió financera i obliga els estats a establir un sistema de control intern. Llavors, tot això el que ha de comportar és el reforçament de mecanismes preventius de correcció i de persecució del frau, la corrupció i els conflictes d'interès. És a dir, hi ha una focalització en tres aspectes concrets, en tres infraccions òbvies. Un és el frau, un altre és la corrupció i un altre és la parcialitat i la no objectivitat en la presa de decisions, que és el que hi ha darrere del concepte de conflicte d'interès. Després ens introdueix també uns altres elements, que és aquest concepte de prevenció, detecció i correcció. És a dir, aquest és el concepte de cicle antifrau, és a dir, tot l'itinerari d'actuacions que podem fer per evitar que aquest frau o corrupció o conflictes d'interès es materialitzi. Com ha dit també la Mariona, aquest reglament es tradueix en l'Estat espanyol amb l'ordre del Ministeri d'Hisenda, a la qual s'abans ha referit, però aquí només es fa referència als aspectes que tenen a veure amb el pla antifrau. L'article 6 es titula així, mecanismes per a la prevenció, detecció i correcció del frau, la corrupció i els conflictes d'interès, és a dir, desplega aquest requisit que establia el reglament. I ens proporciona també dos anexos, l'anex 2B5 i l'anex 3C, relatius a mesures del cicle antifrau. Què ens ve a dir aquesta ordre ministerial? Doncs que totes les entitats decisores o executores han de disposar d'un pla de mesures antifrau. La Generalitat, a través d'un acord de govern posterior, va aprovar aquest pla i després hi entrarem de manera més detallada. Aquesta ordre ministerial, com us deia, també fixa quins són els requisits mínims d'aquest pla i estableix unes actuacions obligatòries.
que són bàsicament tres. L'avaluació del risc de frau, és a dir, la possibilitat de que el frau es materialitzi ha de ser avaluat en una anàlisi de procediments. Els actors que participen en la gestió d'aquests fons han de signar una declaració d'absència de conflictes d'interès per no perjudicar aquesta parcialitat i objectivitat que s'ha de imparcialitat i objectivitat que s'ha de predicar de l'actuació pública. I en el cas que es doni aquest conflicte d'interès, ha d'haver un procediment específic que li doni sortida. Aquestes són les tres actuacions que declara com obligatòries. No obstant això, fa referència a l'annex 3B5 com un estàndard comú. I allí introdueix alguns continguts, per exemple, l'existència d'un canal de denúncies, que fa que algunes d'aquestes actuacions que estan referides a aquest qüestionari s'hagin d'entendre identificades com a obligatòries. I, finalment, el que fa aquesta ordre ministerial és determinar quines són les actuacions que s'han de fer en el supòsit que es detecti un frau o que hi hagi una sospita fonamentada de que existeix. I és aquest supòsit el que dona peu a que puguin comprometre's les fites i els objectius de determinada actuació. Vols passar, sisplau? Aquest és l'acord de govern que abans us he comentat, que desplega aquesta ordre ministerial i que és d'aplicació a Catalunya i que, de fet, és de, si no tinc mal entès, el primer pla antifrau que es va aprovar a nivell governamental. Què inclou aquest acord de govern d'aprovació d'aquest pla de mesures antifrau? Primer, una declaració institucional, que és un dels requisits que demanava l'ordre ministerial, en la que es faci la institució es comprometi a actuar amb aquesta lluita contra el frau. Aquesta declaració llavors s'operativitza a través d'aquest pla de mesures antifrau. El pla, a l'hora de dissenyar aquest pla, la Generalitat ja disposava de molts mecanismes que ja podien formar-ne part. I aquests mecanismes provenien principalment de la implementació dels mandats de la Llei de Transparència, Accés a la Informació i Bon Govern i de l'estratègia de lluita contra la corrupció i l'enfortiment de la integritat que es va dur a terme de l'any 20 al 22. Per aquells mecanismes que no teníem una experiència prèvia, doncs els desplega i els institucionalitza. Aquest pla de mesures antifrau també és aplicable a tota l'administració de la Generalitat i al seu sector públic. És a dir, no cal fer un acte formal d'adhesió, sinó que ja és d'aplicació directa a tots els organismes de la Generalitat. Tot i així, preveu que aquells organismes que disposin de sistemes propis, per exemple, crec que és el cas del Servei Català d'Ocupació de Catalunya, en aquest cas, poden, perquè tenen experiència prèvia en gestió de fons, poden disposar de plans de mesures específics que ja compleixin els requisits de l'ordre ministerial i en aquest cas el pla de mesures antifrau de la Generalitat actuaria com a norma supletòria. I també el que es preveu amb aquesta incertesa inicial de la posada en marxa de tota l'execució dels fons és que el pla havia de ser dinàmic i adaptable i obrir-se a possibles canvis i adaptacions permanents. El pla de mesures antifrau també inclou dos punts més en l'acord de govern. Un és la institucionalització d'un canal de denúncies específic dels fons europeus, del mecanisme de fons de recuperació i resiliència, estrictament. I la creació d'un òrgan col·legiat, que se'n diu grup de treball transversal, que és el grup que avaluarà, a partir d'aquestes denúncies o d'alertes que arribin per qualsevol canal, la possible existència de frau o la seva sospita fonamentada.
En aquest cas, aquest grup el que farà, ja ho comentarem més endavant, és demanar la suspensió dels procediments associats a l'actuació concreta per escatir quines són les responsabilitats i les mesures que s'han d'adoptar per no erosionar els fons que s'estan gestionant. Heu de saber que aquesta... Perdona, tiro enrere, Mariona, perdona. No, heu de saber que aquest canal de denúncies es configurarà com una pestanya que se suma a les tres preexistents a la bústia ètica de la Generalitat. Després ho comentaré. I un quart punt que inclou l'acord de govern d'aprovació del Pla de Mesures Antifrau és el suport que farà la Direcció General de Fons Europeus en la implantació d'aquestes actuacions i entre elles aquestes activitats de formació que estem participant. Ara, si vols passar, gràcies. Ara, el que faig en aquestes següents diapositives és assenyalar-vos les principals mesures que hi ha en cadascun d'aquests moments del cicle antifrau. Aquí fem referència a tots els mecanismes que tenen a veure amb la prevenció. Fixeu-vos que la Generalitat aquí el que incorpora la declaració institucional com un referent inspirador. És a dir, aquí el que, com a referents inspiradors, introduïm tots aquells continguts que fan que els nostres actes siguin coherents amb allò que proclamem. Per tant, amb totes aquelles declaracions, aquells valors, aquells principis, que ja tenim recollits a la normativa. La Generalitat té diversos codis ètics. Un de més recent és el Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya, que es va adoptar l'octubre passat. I hi ha també sectors professionals, en l'àmbit de salut, per exemple, en l'àmbit de la recerca o dels serveis socials, que tenen codis ètics propis també. I després també hi ha, des de l'any 96, el Codi de Conducta des del 2016, el Codi de Conducta dels Càrrecs i Directius. Una de les actuacions obligatòries és l'avaluació de riscos. Ja havíem dit que era una de les actuacions obligatòries que demanaven des de l'ordre ministerial. I la finalitat d'aquest procediment és evitar que es materialitzi un fet indesitjable. Hi ha aquesta part d'avaluació, d'identificar quins són els riscos específics, el seu impacte i la probabilitat d'ocurrència. I en el cas de que es donin, ja existeixin aquests riscos, doncs s'han de neutralitzar, s'han d'introduir mesures correctores per passar del que diem risc inherent al que es diu risc residual. Aquí a la dreta teniu aquesta imatge que fa referència al motor d'un vehicle i que potser ens pot ajudar a explicar com heu d'entendre aquest procediment d'avaluació de riscos. La idea és pensar que volem fer un viatge i que ens plantegem quina pot ser la probabilitat de que no trobem benzineres, de que ens quedem sense oli, de que se'ns punxi la roda, una sèrie de riscos que poden perjudicar el nostre viatge, tal com el tenim pensat. El que és tots sabem què farem al respecte, doncs és planificar-nos aquest viatge, veure el temps que farà, reposar els nivells d'oli, emplenar el dipòsit de benzina, mirar la pressió de les rodes, és a dir, amb aquestes actuacions estem neutralitzant els riscos inicials, que és aquests que en diem inherents, aquests riscos inicials que tenia el nostre vehicle, i situem el risc general de que es pugui perjudicar el nostre viatge, el que en diem risc residual, allò sobre el qual ja no podem operar. Per exemple, no sabem si ens trobarem un cotxe de cara o si ens trobarem una caravana per culpa d'un accident, si ens trobarem que hi ha una vaga de benzineres i no podrem repostar enlloc. És a dir, una sèrie de factors que ja no podem controlar. La finalitat, per tant, de l'avaluació de riscos és aquesta, és identificar quin és el risc de partida
que tenim en els nostres procediments de gestió, aquest risc inherent, i fer totes les actuacions per aconseguir que aquest risc sigui el mínim possible, que és el que en diem risc residual. Això ho fem d'una manera analítica, amb una metodologia que el Pla de Mesures Antifrau recull d'una metodologia proporcionada per l'Oficina Antifrau de Catalunya, i el que fa és assenyalar la criticitat dels procediments, és a dir, aquells que són clau, i dins de cadascun d'aquests procediments, en tots els seus tràmits de gestió, doncs identificar quina és la probabilitat d'ocurrència, que és baixa, molt baixa, alta, que pugui haver en el fet de que succeeixi alguna contrarietat, i avaluar l'impacte, que pot ser també alt, baix, és a dir, les gradacions que nosaltres considerem per mirar de neutralitzar-les. En primer lloc, focalitzar-nos en allò que considerem prioritaris, allò que tindria moltes possibilitats d'ocurrència i que té un impacte seriós. En el cotxe doncs, no mirem algunes qüestions i mirem unes altres, perquè són les qüestions que ja tenim interioritzades com a prioritàries. Això és el que hauríem de fer amb els procediments. Un altre aspecte que entra dins dels mecanismes de prevenció és la formació específica, com aquesta que estem presenciant. I després entra també en la identificació i la gestió dels conflictes d'interès. Aquí us posa quina és la definició de conflicte d'interès, i el que es preveu és també aquesta actuació que us deia que és obligatòria, de que tots els agents que intervenen en l'execució i la gestió dels fons signin aquest document d'absència de conflictes d'interès, aquesta declaració d'absència de conflictes d'interès. I i en el cas de que existeixi, doncs, la determinació d'un procediment específic, que això ja és habitual en el dret administratiu, doncs els procediments d'abstenció i de recusació. I, finalment, un darrer aspecte que ens pot ajudar a la prevenció del frau és la transparència. És a dir, si publiquem, tal com ja ens obliga a fer la llei de transparència, els contractes públics, les subvencions, doncs tots aquests elements coadjuven a la neutralització de riscos de corrupció. Vols passar, Mariona, sisplau? Ara passo a la part de detecció. En la part de detecció tenim dos mecanismes. Un són els indicadors de frau, senyals d'alerta, que també s'anomenen banderes vermelles, la terminologia de la Comissió Europea. I aquí teniu alguns exemples. Es tracta d'identificar alguns indicadors que ens permetin avaluar si en la gestió de determinat procediment podria donar-se l'ocurrència d'algun frau. O sigui, el cas de que es reiterin les adjudicacions a un mateix licitador o que només es presentin licitadors d'una localitat concreta o que hi hagi un nombre baix de licitadors, que les subvencions vagin dirigides només a uns determinats grups socials. És a dir, determinats aspectes que poden fer-nos qüestionar de quina manera estem gestionant aquests fons i que estarien provocant l'incompliment dels objectius. I el segon mecanisme de detecció és aquest canal de denúncies, alertes i comunicacions. Aquí teniu assenyalat, subratllat la paraula anònim, perquè des de l'any 21 la Generalitat disposa del que en diem bústia anònima. És a dir, un canal de denúncies. No ens agrada fer servir la paraula denúncies perquè pressuposa en el dret espanyol la identificació de la persona, per això parlem més aviat d'alertes i comunicacions, que estan referides a incompliments de normes de conducta dels alts càrrecs i directius, a infraccions en matèria de funció pública i a incompliments de contractació pública. I ara el que es farà és sumar una pestanya específica referida al mecanisme de recuperació i resiliència.
Aquest canal doncs, ja està previst a l'acord de govern d'aprovació del Pla de Mesures Antifrau i donava 3 mesos a la Direcció General de Fons Europeus perquè la posés en marxa. I la idea, si la tecnologia i no hi ha cap impediment que no ho permeti fer, doncs el 3 de maig disposarem d'aquesta pestanya i de l'operativa que hi ha darrere per poder tramitar aquestes denúncies. Aquestes denúncies es tractaran, abans us he esmentat, el grup de treball transversal. És un òrgan col·legiat en el que participen diverses representants d'institucions o de departaments de la Generalitat que analitzaran les alertes concretes, les que arriben per aquí o les que arriben per altres vies també, i avaluaran l'existència o la sospita fonamentada de frau i instaran a l'òrgan gestor a que adopti les mesures pertinents de correcció, que ara són les que veurem a continuació, de correcció i de suspensió del procediment en allò que estigui afectat. Ara, si vols passar als mecanismes de correcció, doncs és això que us comentava. El grup de treball transversal avalua aquestes alertes i insta l'òrgan gestor a suspendre el procediment afectat. Aquí doncs, l'òrgan gestor haurà de fer una avaluació de l'impacte en el compliment dels objectius. Pot ser que això posi en risc l'acompliment de les fites i dels objectius. S'haurà de veure si aquesta sospita té un caràcter puntual o és una cosa anecdòtica o, pel contrari, té un caràcter sistèmic, és a dir, que afecta tot el procediment. S'haurà de tornar a fer una revisió de l'avaluació de riscos. És a dir, haurem d'identificar vulnerabilitats en el procediment i corregir-les. I des de la Direcció General de Fons Europeus s'ha de donar compte a les autoritats competents d'aquestes incidències. I després hi ha els mecanismes de persecució, que ja són els corresponents a demanar responsabilitats, que poden ser d'índole administrativa, en funció de cada procediment, si és de contractació, de subvencions, d'infracció en matèria de funció pública, depenent de si és d'un contractista o d'un funcionari. És a dir, caldrà veure quin és el procediment corresponent i, si és el cas que es detecta algun delicte, doncs es tracta de denunciar al Ministeri Fiscal. Doncs aquests són crec que és el cicle aquest antifrau. Pots tirar un moment enrere, Mariona, sisplau? Només per indicar aquestes imatges que hi ha a la dreta, de que aquesta possibilitat de que hi hagi alguna incidència posa en risc el compliment dels objectius i això ens obliga a invertir molt en aquesta primera part del cicle, en la part de la prevenció, de manera que la correcció i la persecució ja no tinguin lloc. Doncs moltes gràcies. Gràcies, Isidre. I ara ja passem a la comunicació. Laura, si vols començar. Molt bé, bon dia. Aquest apartat és una mica més relaxat que el que hem sentit fins ara, bueno, el que heu sentit fins ara. Us explicarem com la marca, una mica de la descripció de la marca, les obligacions de comunicació dels fons. També us presentarem el Helpdesk i una pinzellada ràpida al nou web de fons europeus. Aquesta marca s'ha creat per garantir la màxima difusió de tots els fons Next Generation que arriben a Catalunya i que gestionem les institucions de Catalunya. El concepte creatiu, com podeu veure, està representat per un imagotip, que és la unió gràfica de símbol i text, i està format pel nom de la marca i els colors que identifiquen els eixos transversals del pla Next Generation. Com podeu veure, el blau el dediquem a la digitalització, el verd a la transició ecològica i el taronja per la transformació industrial. Però aquests mateixos colors també poden simbolitzar la geografia catalana. El blau pel litoral, el verd per la muntanya i el taronja per la part interior. A més, el logotip està format per, com podeu veure, per 6 quadrats disposats de manera que aboquen el mapa de Catalunya,
però també hi ha qui veu una F majúscula, que és la primera lletra de la paraula fons, i també ens hem trobat amb algú que veu una fletxa cap amunt, així cap a l'esquerra. Bueno, com veieu, tantes interpretacions de formes i de colors ens porten a la conclusió que estem davant d'un logotip inclusiu que accepta tot tipus de lectures, però sobretot representa Catalunya, el seu territori i la seva capacitat de transformació de cara a les generacions futures, que en definitiva són els objectius que persegueix aquest pla Next Generation. Com us hem dit, la marca, si vols passar de diapo, la marca Next Generation és inclusiva i no pretén excloure ningú, sinó afegir valor a la feina que estem fent. Això vol dir que ha de complementar els logotips que ja fem servir. En cap cas els vol substituir quan haguem de comunicar actuacions relacionades amb els fons Next Generation. Com veieu, s'harmonitza amb la identificació bàsica de la Generalitat, però també amb la de tots els departaments, organismes autònoms i empreses públiques, tant els que tenen logo com els que només utilitzen la marca. No passa res. Tothom s'hi ha de sentir i s'hi pot sentir identificat. Totes aquestes aplicacions les trobareu al manual Next Generation Catalunya, que està publicat al web d'identitat corporativa del govern. Aquí teniu l'enllaç. Més enllà de la marca Next Generation, si vols passar, que respon a la voluntat del govern, insisteixo, de reforçar la imatge de transversalitat dels fons a Catalunya, el marc normatiu que regula les obligacions de comunicació de les actuacions que rebin finançament dels fons Next Generation especifica clarament que tant gestors com beneficiaris d'aquests fons han d'identificar l'origen dels recursos i donar-los visibilitat. I això és molt important. Això vol dir que haurem d'exhibir de forma correcta i destacada l'emblema de la UE amb una declaració de finançament que diu, literalment, finançat per la Unió Europea, Next Generation EU, al costat del logotip del govern i seguit del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. En aquest cas, la proposta que fa el manual de marca, que us he dit que trobareu publicat al web d'identificació corporativa, és posar els 5 logos al final de tot dels documents, a la part inferior, seguits amb aquest ordre. I en allà trobareu totes les instruccions pertinents. Aquests requisits de comunicació i visibilitat són jurídicament vinculants. Això què vol dir? Que l'incompliment d'aquestes obligacions pot generar l'inici d'un procediment de reintegrament dels imports rebuts. Això és molt important, això sí, d'acord? Seguim. Ara us presento el Helpdesk, que s'ha creat amb la voluntat de la Secretaria d'Afers Econòmics i Fons Europeus i la Direcció General de Fons Europeus d'actuar de coordinador. És a dir, vosaltres publiqueu les convocatòries, però nosaltres volem ser-hi per donar tot el suport que us faci falta, com estem fent en aquesta sessió de formació, i a la vegada també portar la interlocució amb Madrid. Llavors, amb l'objectiu de donar resposta a les consultes que rebem, com les que ens fareu avui o ens fareu arribar a partir d'avui, intentarem fer-ho d'una manera àgil i automatitzada, hem obert la bústia de correu nextgeneration.economia@gencat.cat perquè ens hi feu arribar tots els vostres dubtes. Intentarem resoldre'ls. Aleshores, intentarem posar en comú la resolució d'aquests dubtes que ens aneu plantejant i per això hem creat un grup de Teams on compartirem tot el coneixement que es vagi generant. Gràcies a les vostres preguntes i als nostres intents, si més no, de resposta. Llavors, si voleu formar part d'aquest grup de Teams, només heu d'enviar un correu a la bústia nextgeneration.economia@gencat.cat sol·licitant que us incorporem i es farà de manera automàtica. Llavors, ara, si voleu, passem ràpidament a conèixer, si no coneixeu ja, que suposo que sí, el web de fons europeus. Com bé sabeu, el web que teníem fins ara ja incluïa informació de tots els fons que gestiona la Generalitat, el FEDER o la RIS3CAT, que depenen d'economia, el FEADER o el FEMPA, tots dos gestionats pel Departament d'Acció Climàtica, o fins i tot el Fons Social Europeu, que també que gestiona el Departament de Treball. La novetat és el Next Generation, que incorpora informació actualitzada sobre les convocatòries que treuen tant la Generalitat com l'Estat espanyol. Estem parlant d'una informació al ciutadà, que, per tant, hi hem d'incloure tota informació, encara que no la gestionem nosaltres. També hi ha una idea de quina és la governança d'aquests fons, és a dir, com es gestionen,
tota la normativa que els regula i també hi ha una part de preguntes més freqüents que anirem nodrint i anirem ampliant amb totes les preguntes que ens fareu vosaltres a partir d'avui. Després, un espai que ens agrada molt perquè hem fet bàsicament per vosaltres és l'espai gestor, on hem intentat incloure tota la documentació que us pugui ser útil a l'hora de gestionar els fons. I aquí trobareu informació pràctica, com són les guies, instruccions, manuals i també, per exemple, materials de formació, com per exemple el PowerPoint que us estem projectant avui. I finalment, el producte que pensem que és l'aportació més útil d'aquest portal de cara als ciutadans i a les empreses i les entitats locals, que són els possibles beneficiaris de fons, és el cercador de convocatòries. Aquí podem trobar, a través de filtres que es poden posar, quines convocatòries s'han publicat, quin estat es troben, si estan obertes o tancades, quin és l'òrgan convocant, si estat o Generalitat, qui en són els destinataris, si pimes, ens locals o particulars, quin tipus de fons volem buscar, si MRR o RIAC, la descripció de cada convocatòria, l'enllaç amb cada convocatòria, els terminis i també una previsió de calendari futur. Fins aquí. Ah, bueno, sí, i aprofito per contestar la pregunta que s'ha quedat així una mica penjada abans. Ens heu preguntat si les licitacions fetes fins ara sense logos, sense el logo del Next Generation Catalunya, bueno, si ja està fet, doncs no passa res, sempre que hagueu especificat, que suposo que sí, d'on provenen els recursos, allò que us deia, que s'ha d'explicar molt bé i s'ha de escriure de manera molt evident d'on provenen els recursos i amb allò finançat per la Unió Europea al costat del logotip del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. El tema dels logos a la capçalera, a veure, la interpretació que vam fer amb la Direcció General de Difusió a l'hora de fer el nostre manual va ser que els logos haurien d'anar tots a baix, com us he explicat abans, a la part inferior dels documents. Si la instrucció que heu rebut del pla aquest concret especifica concretament que han d'anar a la capçalera, parlem-ne. En qualsevol cas, suposo que no, tampoc no seria un problema molt greu el fet de posar-ho a dalt o a baix, eh? Però si voleu ho podem parlar després en privat o ens feu la consulta, o bueno, ja ho mirarem i ja us donarem la resposta a través de la bústia, a veure com ho fem en aquest cas. Després responem totes les preguntes que ens feu d'aquest tema. Gràcies. Gràcies, Laura. I ara passem a la part de la compatibilitat amb el règim d'ajuts d'Estat i el doble finançament que ens farà la Maria José Fernando. Sí, hola, bon dia a tothom. Bueno, ja m'han presentat, soc la Maria José Hernando. Us volia dir que dintre d'una de les funcions que tenim assignades l'àrea de competència i regulació és la de donar assessorament als departaments i a les entitats vinculades o dependents sobre les línies d'ajuts o ajuts directes que impulseu per tal que s'adaptin a la normativa d'ajuts d'Estat de la Unió Europea. Per tant, us podem donar un cop de mà sempre, col·laborem amb vosaltres per tal que totes aquestes línies d'ajuts o ajuts directes o com després veureu, tots aquests qüestionaris d'autoavaluació els pugueu fer correctament d'acord amb allò que preveu la normativa de la Unió Europea en matèria d'ajuts d'Estat. Com hem vist, el reglament de mecanisme de recuperació i resiliència estableix que totes aquelles inversions que es facin a partir de recursos públics mitjançant instruments financers, subvencions o altre tipus d'instrument han de respectar la normativa de la Unió Europea d'ajuts d'Estat. Per tant, tots aquells plans nacionals dels Estats membres, com seria el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, ha de complir també allò que preveu la normativa de la Unió Europea en matèria d'ajuts d'Estat. Si anem baixant una mica més, l'ordre a la qual ens estem fent referència tota l'estona del Ministeri d'Hisenda, que mitjançant la qual es configura el sistema de gestió del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, estableix entre un dels principis obligatoris, els altres ja els heu vist o després ja els acabareu de veure,
tant en la planificació com en l'execució del pla, que es miri que la compatibilització del règim d'ajuts d'Estat i la prevenció del doble finançament, que després veurem. Per tant, què hem de tenir en compte? Que totes les entitats que participin en l'execució del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, en els seus projectes i en el cas que ens toca a nosaltres amb els subprojectes, hem d'aplicar els procediments que ens permetin assegurar que en tot moment estem respectant aquesta normativa. Després hi ha una sèrie de qüestionaris d'autoavaluació i també ja veureu que en l'annex 3D de la mateixa ordre hi ha una mena de referències que els diuen ells orientatives pels gestors per tal de poder complementar aquest qüestionari d'autoavaluació de manera correcta. Dit això, us preguntareu què és això d'ajuts d'Estat. Suposo que molts de vosaltres ja esteu més habituats perquè a treballar-ho en totes les ordres, convocatòries que impulseu des dels vostres respectius departaments. Potser hi ha algú que per primera vegada té coneixement d'això de què és l'ajuts d'Estat i us faré una molt breu introducció, val? Perquè us ho soni. La política d'ajuts d'Estat forma part de la política de la competència de la Unió Europea, val? I el seu objectiu és garantir que les intervencions dels poders públics no falsegen la competència ni el comerç entre estats membres. Els ajuts d'Estat estan regulats en el Tractat de Funcionament de la Unió Europea en els articles 107 i 108. En el 107 ens dona un concepte, podríem dir, del que s'entén per ajut d'Estat. I us llegeixo literalment. Diu: llevat que els tractats disposin d'una altra cosa, seran incompatibles amb el mercat interior en la mesura que afectin els intercanvis comercials entre estats membres, els ajuts atorgats pels estats o mitjançant fons estatals sota qualsevol forma que falsegin o amenacin en falsejar la competència afavorint a determinades empreses o produccions. Ara passarem a analitzar una mica més què vol dir tots aquests requisits. En principi, una mesura que compleixi tots aquests requisits està prohibida. Des de la Unió Europea prohibeixen aquests ajuts d'Estat, tret que el mateix reglament preveu unes excepcions a aquesta prohibició general, que ens diran quan és compatible aquest ajut o quan pot ser compatible. I a partir d'aquí és on s'ha anat desenvolupant per part de la Comissió Europea una sèrie de normativa que és la que tindrem que tenir en compte a l'hora de regularitzar si la nostra mesura és constitutiva d'un ajut d'Estat. En primer lloc, quan tingueu davant una mesura dintre d'una convocatòria, una ordre de bases o amb un conveni, el que hem de mirar primerament de tot és a qui va adreçada, qui és el beneficiari d'aquest ajut públic. Si el beneficiari d'aquest ajut públic és una empresa, aquí ens haurem de parar i analitzar-ho. És a dir, hem de tenir davant el beneficiari d'aquesta mesura perquè entri dintre de l'àmbit d'aplicació de la normativa d'ajuts d'Estat, ha de tenir la condició d'empresa. Quan parlem d'empresa, els efectes d'ajuts d'Estat, no penseu només en la mercantil, una societat anònima o limitada, etc., sinó que és tota entitat pública o privada que amb o sense afany de lucre que intervé en el mercat oferint uns béns o prestant uns serveis. Quan tinc una entitat que exerceix una activitat econòmica, aquesta entitat passa a tenir la consideració d'ajuts d'Estat. Si és cert que hi ha una mena de matitzacions quan estem parlant de sectors de sanitat o educació o en temes de cultura, però diguéssim, en general, que seria aquesta primera intervenció que us fem aquí, hauríeu de tenir en compte sempre això, que quan tenim quan entrarem a analitzar-ho una mesura des del punt de vista d'ajuts d'Estat, quan el beneficiari sigui una entitat que realitza una activitat econòmica i, per tant, té la consideració d'empresa. Després, haig de fer, com que nosaltres diem, un segon test. He de veure que es compleixen acumulativament tots els requisits que preveu l'article 107.1 del Tractat de Funcionament de la Unió Europea. És a dir, l'ajut ha de ser mitjançant recursos públics o imputable a una autoritat pública. L'ajut ha de ser selectiu, és a dir, només ha d'anar adreçat a una empresa o unes empreses o un sector productiu. Gràcies a aquest finançament públic li donem un avantatge econòmic. Aquest avantatge econòmic és un avantatge que aquesta empresa no trobaria en el mercat.
Per tant, parlem de tots els ajuts que siguin via subvencions, préstecs bonificats, garanties sense pagament de prima, a la cessió de terrenys que no siguin en condicions de mercat, bonificacions a nivell fiscal, diguéssim, hi ha diferents tipus d'instruments o d'ajuts que sempre quan es facin en condicions de mercat s'entén que li estaríem donant un avantatge econòmic en aquesta empresa o en aquest sector productiu. I tot això que ha de comportar, ha de falsejar o amenaçar de falsejar la competència entre els diferents operadors que actuen en aquest mercat i ha de tenir un efecte en el comerç entre els estats membres. Si no altera aquest comerç entre els estats membres, no entraria dintre de la normativa d'ajuts a estat. És a dir, he de tenir per una part una entitat que fa una activitat econòmica i per l'altre costat he de complir acumulativament tots aquests requisits que us he dit ara. Us ho he esmentat d'una manera molt general, després hi ha petites matisacions que s'haurien de fer, però és el que hauríeu sempre de tenir en compte. Quan tinc una mesura que compleix aquests requisits, que per tant ja és constitutiva d'un ajut d'estat, he de mirar de compatibilitzar-la. Compatibilitzar-la vol dir regularitzar-la amb el mercat interior. Hi ha diferents vies per fer-ho. Una, la tradicional, que era la que s'havia des de sempre, seria notificar aquesta mesura a la Comissió Europea perquè la Comissió Europea l'avaluï i determini mitjançant una decisió si és compatible o no amb el mercat interior. El que hem de tenir en compte que quan notifiquem una mesura a la Comissió no la podem implementar o executar fins que la Comissió ens doni la seva aprovació o la seva autorització. Posteriorment, des de ja fa uns anys, tota aquesta pràctica decisional de la Comissió i també de la jurisprudència del Tribunal de la Unió Europea s'ha anat traslladant a una sèrie de reglaments on podem trobar una sèrie de tipologies o categories d'ajuts que fan que aquesta avaluació que fins ara feia la Comissió la facin ex ante les autoritats concedents de l'ajut. Aleshores, en aquest cas, el que hauríem de mirar és si la tipologia d'ajuts que jo vull donar està recollida en aquest reglament. Si està recollida en aquest reglament, el que hauria de complir és totes les condicions generals del reglament més aquelles específiques de l'article concret per la tipologia d'ajut que jo vull donar. Per exemple, imagineu-vos que jo vull donar un ajut per R+D a unes empreses. Aleshores, miraria que en aquest reglament general de sanció s'inclou aquesta tipologia. Hi ha un article, el 25, que permet donar aquests ajuts de R+D a empreses. En aquest cas, el que hauria de complir i fer aquesta valoració ex ante, si estic complint amb tot el que m'està dient el reglament, seria mirar la part general, l'àmbit d'aplicació, l'efecte incentivador, els llindars, etc. I després veure concretament el que em diu aquell article. L'article en concret et dirà quins costos es poden subvencionar, també i quines intensitats i si aquell ajut es pot fer via un règim d'ajuts o un ajut a toc, etc. Per tant, aquesta avaluació, així és com quan anem per la via de la notificació, és la Comissió qui m'avalua i em diu si és correcte o no. Quan faig mitjançant un reglament de sanció, sóc jo, l'autoritat concedent, qui ha de valorar ex ante si allò que estic fent compleix amb el que m'està indicant el reglament general de sanció. Hi ha un reglament general de sanció de categories general i nosaltres un específic per agricultura i un altre específic també per pesca. En aquest cas, quan ens acollim la mesura que volem impulsar en el reglament general de sanció, el que ha de fer és comunicar-ho a la Comissió. Tinc uns 20 dies laborables des de que he publicat la convocatòria o l'ordre de bases o des de que li he donat l'ajut, si és un ajut directe. Totes aquestes tramitacions, tant la notificació com la comunicació, això ho fem nosaltres des de l'àrea de competència i regulació, treballant conjuntament amb la unitat impulsora de la mesura. Una altra de les vies de compatibilització seria aplicar un reglament de mínimis. Aquest reglament de mínimis és el que estableix que es poden donar, quan és el general, uns ajuts a les empreses fins a 200.000 euros en tres exercicis fiscals, l'actual i els anteriors. Aquí el que sí que ens demanen és que
els sol·licitants o els que seran els futurs beneficiaris de l'ajut han de presentar una declaració conforme on es reflecteixin tots els ajuts de mínims que han rebut, de manera que l'autoritat concedent, quan li doni el seu ajut, no superi el llindar aquests de 200.000 euros. En aquest cas, es considera que un ajut d'aquesta quantia fet en aquest interval de temps no altera ni la competència ni el comerç entre els tres membres i, en aquest cas, ni s'ha de notificar ni comunicar a la comissió. Després hi ha unes altres normatives, si en el cas que estiguem, per exemple, davant de compensacions per la prestació de serveis d'interès econòmic general que tenen un paquet específic. Per tant, en resum, quan impulsem una mesura, hem de tenir en compte si aquesta mesura entra o no dintre de l'àmbit d'aplicació d'ajuts a Estat. Per tant, si tinc el beneficiari és una empresa que exerceix una activitat econòmica i que es compleixin acumulativament tots els requisits que us he esmentat abans a l'article 107. Si és així, hauríem de buscar una via de compatibilització. Quan veureu, quan es fan el vostre test d'autoavaluació en aquest àmbit d'ajuts a Estat, veureu que la referència aquella que us feia un annex 3D, si no m'equivoco, allà trobareu que també es fan aquestes preguntes. És un ajut d'Estat? Compleix acumulativament tots aquests ajuts? Si l'heu sotmès a mínims? Si l'heu subjectat la mesura al reglament d'excepció? I etcètera. Val a dir que totes nosaltres que treballem en subprojectes, moltes d'aquestes, el disseny de la mesura ja ha vingut fet per l'Estat. I ja veureu que dintre de cada component també es preveuen una valoració que ha fet prèviament l'Estat sobre el compliment o no de la normativa d'ajuts a Estat i què és el que s'hauria de tenir en compte a l'hora de... després vosaltres impulsar la mesura en concret. Molt bé, gràcies. Bueno, només en queda una petita part, que és el del finançament, el doble finançament. Res, és un dels altres principis o d'aquests criteris d'obligat compliment. Això va relacionat amb que els projectes que estan finançats amb el mecanisme de recuperació i resiliència es poden sempre compatibilitzar, acumular amb altres fons o programes de la Unió Europea sempre i quan no siguin sobre els mateixos costos. Aleshores, això ho hauríeu de tenir en compte a l'hora de preveure l'acumulació d'ajuts que pot rebre la vostra convocatòria en concret. Pot ser que aquesta convocatòria digueu que no pot tenir acumular-se en cap altra convocatòria i en el cas que s'acumuli amb una altra convocatòria amb fons o instruments de la Unió Europea, hauríeu de tenir en compte que no es poden finançar dues vegades els mateixos costos. Aquesta és una de les limitacions que estableix el mecanisme de recuperació i resiliència i, per tant, el pla de recuperació, transformació i resiliència. Ja estic. Gràcies, Mariona. Disculpa. No sé. Vinga, passem ja a la... És que anem ja molt justos. A la part dels últims principis i a les properes passes. Gemma, sisplau. Sí. Val, gràcies, Mariona. Bé, doncs queden tres principis, els esmento així ràpidament, després si voleu aprofundir mitjançant la bústia que us hem fet arribar, doncs qualsevol consulta més específica, allà us atenem. Continuem amb el principi, l'obligació que preveu l'ordre 1030, és la referent al principi de no causar dany al medi ambient. En aquest sentit, doncs, l'article 2 doncs, estableix que cap de les mesures, projectes ni subprojectes poden anar contra els objectius mediambientals. És a dir, no causaran un perjudici significatiu als 6 objectius mediambientals que es defineixen al reglament 2020/852, que estableix un marc per facilitar inversions sostenibles. Quins són aquests 6 objectius mediambientals? Mitigació del canvi climàtic, adaptació del canvi climàtic, ús sostenible i protecció dels recursos hídrics i marins, transició cap a una economia circular, prevenció i control de la contaminació i protecció i recuperació de la biodiversitat i els ecosistemes. En aquest sentit, tenim diferents eines que ens ajudaran a donar compliment a aquest principi transversal, aquesta obligació. Una d'elles és la guia que va publicar el Ministeri de Transició Ecològica i aquí ens dona eines en quant a quines són activitats elegibles i no elegibles en aquest àmbit. Ens aporta proves del compliment d'aquest principi. També ens dona indicacions per justificar doncs, l'adequació al principi del DNCH.
També fes esment que hi ha una guia a la Comissió Europea, també ha publicat una guia que ens porta exemples per exemples de proves a aportar per justificar l'adequació al principi del DNCH. En aquest sentit, també l'ordre ens preveu diferents qüestionaris, té previstos diferents qüestionaris, l'annex 2 i l'annex 3. L'annex 2 és un test específic que, on ens podem autoavaluar i veure en quin moment estem, quin moment com ens troba el nostre subprojecte en quant a aquest principi. I l'annex 3 doncs, fa referència a temes més específics de gestió doncs, per evitar aquests impactes mediambientals no desitjables. A banda, nosaltres recomanem sempre que qualsevol base reguladora, procediment de licitació o contracte especifiqui aquest compromís de l'administració, del particular o de l'empresa a no desenvolupar actuacions contràries al medi ambient. En aquest sentit, per fer-ne el seguiment, qui ens mana, qui ens diu com hem de donar compliment a aquesta obligació? Doncs tot aquest retall d'informació ens ha de venir proporcionat des de l'òrgan decisor, és a dir, des dels ministeris mitjançant les conferències sectorials. Aquí, o instruments jurídics anàlegs en els quals doncs, hi hagi aquesta assignació d'atribucions cap als diferents departaments. Aquí hem de trobar, se'ns ha d'especificar com donar compliment a aquest objectiu. Dir-vos que nosaltres estem fent des de la Direcció General de Fons Europeus una anàlisi de totes les conferències sectorials en relació a aquesta matèria, a aquest àmbit, i pretenem extreure conclusions i fer-vos arribar doncs, una proposta en quant a l'aplicació i el seguiment d'aquest principi per donar compliment al que ens demana l'ordre, d'acord? Passem al següent principi transversal que ens demana l'ordre 1030, és el que fa referència a la identificació dels beneficiaris finals dels fons. En aquest sentit, aquí hem de tenir present que entenem com a beneficiaris finals, ja siguin beneficiaris d'ajudes, com adjudicataris de contractes o subcontractistes, si fos el cas. En aquest sentit, què hem de tenir present? Les bases o els procediments de licitació han d'incorporar un procediment que inclogui doncs, aquesta informació específica que ens demana l'ordre. Aquí, per exemple, hem d'identificar, doncs hem de tenir identificats aquesta relació de beneficiaris perceptors dels fons de manera final i quines dades podem demanar, doncs el NIF, el nom, el domicili fiscal. També podem demanar que acceptin doncs, una declaració en la qual acceptin aquesta cessió de dades entre administracions. També tenir present que aquí hem de fer signar una declaració responsable pel compliment dels principis transversals de l'ordre. Aquí ull perquè estem parlant a nivell general que totes aquestes responsabilitats les tenen els ens executors, és a dir, els diferents departaments, però aquí anem més enllà i també arribem al perceptor final del fons, és a dir, els beneficiaris finals també han de garantir que es compleix en tots aquests principis transversals. Per tant, tenir-ho present que hem de fer arribar a l'últim nivell doncs, tot aquest compliment d'objectius i d'obligacions. El procediment per dur a terme aquesta identificació, a banda d'estar identificat a les ordres o als procediments de licitació, doncs aquí, quan tinguem ja la informació detectada, cada òrgan executor haurà de comunicar a la Intervenció General de l'Estat, d'acord amb el procediment que s'estableixi, encara no el tenim, entenem que quan hi hagi l'eina de gestió doncs ja s'especificarà, doncs s'ha d'incorporar i comunicar trimestralment doncs, la relació de beneficiaris doncs, tant de convocatòries com de contractistes i subcontractistes. En aquest sentit, l'objectiu doncs, és obtenir una base de dades que sigui disponible doncs, a nivell de consultes i anàlisi de risc, perquè tant òrgans comunitaris i nacionals amb competències per desenvolupar doncs, actuacions de control en el marc de l'MRR doncs, hi puguin tenir accés. Finalment, passem al darrer principi transversal, la darrera obligació que ens marca l'ordre 1030 i a la qual hem de donar compliment també com a executors de subprojectes, que és l'etiquetatge verd i digital. En aquest sentit, hem d'entendre aquest principi doncs, que emmarcat, hem d'entendre aquest principi que s'emmarca doncs, amb aquesta finalitat doncs, de transformar l'economia i fer-la més resilient. En aquest sentit, doncs, bueno, els plans de recuperació
tenen l'objectiu de situar la Unió Europea en aquesta neutralitat climàtica i de transició digital a través d'aquestes reformes i inversions que s'estan concretant a nivell dels diferents plans nacionals. En el pla estatal, doncs, quin pes preveuen quan els recursos de transició ecològica, gairebé aquest 40%, i del 28,2% en relació a la transició digital. Aquí el nostre paper en quant a subprojectes doncs, és que hem de contribuir a assolir aquests tant percents que ens marca l'Estat i tenir present doncs, que el reglament del mecanisme doncs, inclou una llista de camps d'intervenció als quals s'assignaran les dotacions financeres de les diferents mesures del pla. D'acord? Nosaltres simplement ens vindrà etiquetat des del Ministeri corresponent el subprojecte que gestionarem i hem de mirar doncs, que de mantenir aquest subprojecte, que no hi hagi canvis al llarg de l'execució d'aquest subprojecte i en el cas que hi fossin i que poguessin afectar el pes, a la modificació d'aquest pes dels recursos previstos en quant a transició ecològica i digital, doncs sempre s'ha de comunicar aquest possible canvi i haurem de tenir doncs, autorització de l'autoritat responsable. D'acord? Perfecte. Acabem amb els principis transversals de l'ordre. Qualsevol dubte més específic ens dirigiu a la bústia. I ara fer esment a les eines de gestió que han de canalitzar doncs, tota aquesta informació. En primer lloc, ja ho hem comentat abans, tenim l'eina del Ministeri, que és té per nom COFI, i aquí doncs, és la plataforma comuna dels fons europeus i serà el sistema electrònic de gestió, control i seguiment i execució de tots aquests fons. Aquí nosaltres és una plataforma que crea l'Estat i és on hi haurà tota la informació dels ens executors en quant als subprojectes que gestionin. A hores d'ara, nosaltres no tenim usuaris d'accés a la plataforma, només sabem que algun departament té usuaris en un entorn de proves, però a hores d'ara doncs, encara no tenim accés a aquesta plataforma i no us podem dir doncs, el contingut de la mateixa. Si bé és cert que a curt termini, doncs, actualment doncs, el Ministeri té una altra prioritat, és per tramitar doncs, el segon pagament, no és, com a comunitats autònomes no ens necessiten per sol·licitar aquest segon pagament, perquè no, només depèn de les reformes que faci l'Estat. Per tant, de moment, nosaltres com a comunitats autònomes doncs no hem de portar no hem de reportar aquesta informació en la plataforma. Qualsevol novetat al respecte us ho fem saber. Ja ho ha dit la directora, a banda de l'eina COFI, nosaltres a nivell de Generalitat estem treballant intensament perquè amb la màxima celeritat doncs, poder tenir una eina pròpia que ens aporti aquesta visió global no? de tots els fons de l'MRR que gestiona la Generalitat de Catalunya. És a dir, volem ser aquesta eina de referència pels gestors i volem que sigui doncs, que ens aporti un valor afegit en quant a que només sigui un repositori de documentació i d'informació, sinó que puguem extreure molta més informació que per analitzar i per fer el seguiment i l'execució dels fons a Catalunya. Dos hàndicaps superimportants per nosaltres i que estem treballant. Aquesta eina ha de garantir la interoperabilitat amb COFI, és a dir, nosaltres només hem d'entrar les dades una vegada, no ens podem permetre el luxe d'entrar-la en diferents aplicacions, i també ha d'integrar-se amb les pròpies eines de la Generalitat, és a dir, amb TAIS, amb GEC, amb GECAT. Qualsevol expedient de bases reguladores que ja s'hagi tramitat i que tingueu introduïts, per exemple, a TAIS, doncs, quan nosaltres ja donem hàgim creat i tinguem oberta la nostra plataforma, doncs les dades seran xuclades i no cal picar una altra vegada la informació. És a dir, pretenem que minimitzar la feina de tots els departaments i en quant a no... només doncs, introduir les dades una vegada. Estem treballant, ja us dic, amb la màxima celeritat per poder tenir abans l'eina en marxa. Els procediments són lents, complicats, però intentem, ara estem ja mirant temes contractuals per poder aviat donar-vos notícies en aquest sentit. I finalment, comentar-vos ja de passada quins són els propers passos amb els quals estem treballant a nivell de Direcció General de Fons Europeus. L'eina de gestió, ja us ho he comentat, el pla de comunicació també,
També estem treballant amb la web de fons europeus per tal que hi hagi disposat un formulari en el qual les entitats externes a la Generalitat, és a dir, ciutadania, ens locals, doncs puguin també adreçar-nos tot tipus de consultes. També estem treballant en aquest sentit. També, molt important, estem elaborant un manual de procediments que contempli doncs, tota la gestió, com dur a terme la gestió de tots els procediments que hem estat esmentant al llarg de la sessió i a la qual doncs, vosaltres us podeu recolzar i tenir tota la informació necessària que ens permetran doncs, fer aquest seguiment i donar compliment als possibles controls que ens vagin anant venint. Esperem que aquest proper mes de maig ja poder tenir una primera versió d'aquest manual i poder veure's amb els departaments per poder doncs, compartir tota aquesta informació i aportar informació, models i tal, perquè quan redacteu bases, quan feu procediments de licitació, tingueu tota la informació per anar sobre segur i després, si venen controls i auditories, doncs, que sigui tot procedimentat i tot justificat de manera correcta. També dir-vos ja finalment que estem també preparant diferents formacions, ja ho ha avançat la directora. Aquesta d'avui és en plan en caràcter general, al setembre farem una en aquest sentit també, però també volem centrar-nos en fer píndoles més específiques en funció de les necessitats que anem detectant dels diferents departaments. Mariona. Sí, moltes gràcies, Gemma. A veure, deixo de compartir. Aquí teniu l'adreça de la nostra web. Ja us ha comentat també la Gemma que, i la Laura que tenim el grup de Teams i tenim la bústia de consulta. Tenim bastantes preguntes, ens hem allargat bastant. Jo el que suggeriria és que cadascú contesti una mica sumerament les preguntes que li han fet per àmbits, molt, molt ràpid, les que consideri destacables i la resta les contestem a través de la bústia també, si cal. Jo crec que en el meu cas se'm preguntava de l'eina Coffee doncs, quan estarà disponible, ja ho ha comentat la Gemma, que encara no ho sabem, només tenim, no tenim encara diguem-ne, no tenim usuaris encara. Sabem que hi ha el Departament d'Educació i el Departament de Cultura que estan entrant en entorns de proves que els propis ministeris els hi han posat a disposició. La nostra intenció és disposar de la nostra aplicació al màxim possible i després que hi hagi un bocatge automàtic. I després tinc una pregunta interessant, que és al voltant de que els organismes que no són departament o que estan fora de departament però que executen actuacions, si entraran o no a Coffee. Nosaltres entenem que al final els usuaris de Coffee, qui els dona es donen a partir dels responsables del subprojecte i, per tant, del secretari general. Per tant, a dins del departament es poden habilitar diferents perfils i s'hauran de poder habilitar diferents perfils. Però ja us dic, aquí l'important és que nosaltres, des de la Generalitat, tinguem l'aplicatiu i que la informació que es volqui al COFI sigui interoperable i que es pugui automatitzar directament. Per tant, el que manarà sobre els usuaris és els que donem d'alta a través de la Generalitat, de l'aplicatiu de la Generalitat. No sé, si de cas l'Isidre té més preguntes. Sí, en el meu cas crec que seré bastant ràpid. Fa referència a l'abast de les persones que haurien d'assignar el DAFI. Si aneu a l'ordre ministerial, l'annex 3C indica quins són els subjectes obligats a fer aquestes DAFIs. I bàsicament, així molt sintèticament, són les persones que tenen algun caràcter de cessòria en un procediment, sobretot de contractació o de subvencions. Exactament el que diu és els intervinents, els responsables d'òrgans de contractació o concessió de subvencions, personal que redacti els documents de licitació, bases i convocatòries, els experts que avaluïn les sol·licituds, ofertes i propostes, els membres de comitès d'avaluació de sol·licituds, ofertes o propostes i els òrgans col·legiats del procediment. Per tant, algú que té alguna incidència decisiva en el contingut i la decisió que es pren finalment sobre aquestes actuacions. Si això es transfereix a un ajuntament, que era una de les preguntes, doncs també afectaria
en la mesura que aquelles persones exerceixen algun d'aquests rols previstos. Sobre si hi haurà un aplicatiu, ja ha comentat abans la Gemma que s'està treballant amb, i la directora, que s'està treballant amb un aplicatiu i allí hi hauria de constar. Mentrestant, doncs tenim com a referència el model de declaració que hi ha en el Pla de Mesures Antifrau, que és el model al que s'haurien d'ajustar les persones que signen aquesta DAFI. I una última pregunta feia referència a si la bústia és realment anònima. I ho és. És a dir, les persones poden expressar les seves alertes, comunicacions, denúncies, sense especificar qui són, sense manifestar la seva identitat. I la tecnologia ens permet que, sense tenir cap coneixement de quina és la persona que està formulant aquesta denúncia, puguem interactuar amb ella a través d'aquesta bústia. Moltes gràcies, Lídia. Maria José? Ara sí. No, és en general les preguntes que fèieu sobre qui ha de mirar si hi ha una afectació de la competència o no. Amb això no us preocupeu. Quan tingueu la línia, la convocatòria, l'ordre de bases que vulgueu impulsar, com fem amb totes les altres, treballem habitualment, us poseu en contacte amb nosaltres i nosaltres us ajudarem també a acabar de perfilar si tot allò és correcte o com analitzar-lo i, en tot cas, quina seria la línia de compatibilització que més s'adequaria per la línia que voleu treure en endavant i com heu de, a partir de llavors, tramitar-ho. Si en el cas que fos allò que s'ha de comunicar a la comissió, notificant, no serien el cas, estarien sempre moments en l'àmbit del reglament general de sanció, amb aquesta comunicació, amb el reglament de mínimis. Però, diguéssim, no us preocupeu, amb això us poseu en contacte amb nosaltres i nosaltres aquí us donarem un cop de mà per acabar de perfilar les vostres convocatòries des del punt de vista de l'ajut d'estat i també després com heu d'informar, quan heu busqueu aquesta informació a la base de datos nacionales de subvenciones, val? Que també tenen unes pestanyetes on heu d'especificar si la vostra convocatòria s'acull o no a la normativa d'ajuts d'estat i en quin cas, si és el reglament de mínims, el reglament de sanció o si darrere hi hagués alguna decisió. Vull dir, amb això, tranquils, que aquí estem per acompanyar-vos en tot aquest camí. Moltes gràcies. Laura, les preguntes de comunicació. Aniré molt ràpid. Ens demaneu quina és la frase que heu d'escriure en els documents i a on, bueno, dins del text. S'ha de posar aquella frase que us deia, finançat per la Unió Europea, Next Generation EU, en el marc del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Això ho teniu a les preguntes freqüents, però ja que ho heu preguntat, ho afegirem en el document que us hem projectat avui. Ja és el que trobareu penjat en el Helpdesk. Una altra pregunta que ens fèieu, la relativa a la capçalera, els logos a la capçalera o al peu del document. A veure, idealment la capçalera hi ha d'anar al nostre logotip, que és com a generadors de la informació, i al peu hi hem de posar la resta de logotips, que podríem dir que són els patrocinadors de l'actuació. I així és com ho hem interpretat en la Direcció General de Difusió. Però ens mirarem aquest cas concret i, en tot cas, us enviarem una resposta des de la bústia de fons europeus. Després hi havia una altra pregunta molt, molt interessant. En el cas dels fons REAC, què fem? Els fons REAC són fons de cohesió, és a dir, han de seguir la normativa FEDER, però com també són Next Generation, el que hem decidit és que el REAC també portaran afegit el logo dels Next Generation. És una modificació que hem de fer en el manual i que esperem que en els propers dies ja us la podreu trobar ben explicada. Una última, que diu si els logos també s'han d'incloure als correus electrònics. En principi, els logotips s'han de posar en els documents que s'han de fer públics, és a dir, els que serveixen per fer de difusió de les actuacions finançades amb fons europeus. És tot. Gràcies. Perfecte. Gràcies, Laura. I Gemma, respecte a les teves? Sí, hi ha alguna pregunteta relacionada amb algun tipus de model que haurien de signar els beneficiaris. No patiu que tot això ho preveiem incloure en el manual de procediments que estem elaborant. Val? Després,
Temes de COFI, també comento. Podran entrar dades al COFI a l'aplicació de la Generalitat que s'estan dissenyant usuaris que siguin personal d'entitats executores de les entitats locals o entitats del sector públic de la Generalitat? Sí. Qui tingui rol d'executor doncs, tindrà accés a aquesta plataforma, a aquesta eina. Aquesta eina que s'està preparant des de Catalunya seria tipus CIFECAT, no ben bé, és a dir, potser la part d'introducció de projectes, de tota la informació dels projectes, sí, però després no hi hauria una part de control, no, de moment no està previst, d'acord? Després, el grup de Teams és obert o cal demanar que ens inclogueu? Heu de fer la petició a través de la bústia del Next Generation, d'acord? És important, ja. El grup de Teams és interessant perquè teniu totes les FAQs. Hi ha les FAQs a la web, però en el grup de Teams les FAQs són més extenses perquè hi ha molta més part de gestió. Per tant, com més usuaris tinguem en el grup de Teams, millor, perquè anirem construint més FAQs enfocades molt a la gestió. I moltes de les preguntes estan a les FAQs contestades. Sí, hi ha una última pregunta que és per l'Isidre sobre, per aclarir que hi ha una eina antifrau i una bústia ètica específica pel CMRR, pels fons FEDER n'hi ha una altra eina antifrau específica, hi ha una bústia ètica de la Generalitat de Catalunya diferent a les del CMRR, és així o hauríem de fusionar-les? És una bona pregunta. Sapigueu que està... Sí, no, hi haurà quatre pestanyes, és a dir, el tema, les bústies ètica. La bústia ètica és un paraigües que aplega quatre òrgans gestors que analitzen denúncies en el seu àmbit d'actuació. Us he dit que unes eren el Comitè Assessor d'Ètica Pública pel que fa a denúncies referides a normes de conducta dels càrrecs i directius, la Comissió d'Ètica de la Contractació Pública pel que fa a infraccions en matèria de contractació pública, la Inspecció General de Serveis de Personal pel que fa a infraccions en matèria de funció pública dels cossos d'administració general i ara a la pestanya dels fons del mecanisme de recuperació i resiliència que tractarà el grup de treball transversal. Hi ha molts altres àmbits a la Generalitat que no estan coberts amb aquest canal de denúncies. La perspectiva és que això evolucioni perquè hi ha una directiva europea que també ens impulsa a aprofundir en això. De moment només estem en aquests àmbits. Si tinguéssiu peticions de consultes més particulars o així, us podeu adreçar i us dono tota la informació pertinent. D'acord. Jo tinc una última pregunta que m'han fet en relació al finançament d'un encàrrec de gestió que fa un departament a una entitat de gestió, a un medi propi, que és en aquest cas Forestal Catalana, que se li paga doncs, un encàrrec de gestió i si aquest cost és elegible o no és elegible. En el cas dels costos elegibles, sempre dir que el mecanisme de resiliència, diguem-ne, tots els costos són elegibles, excepte específicament quan es parla de l'IVA. L'IVA sí que s'ha exclòs explícitament. Però aquí l'important és dir que els costos s'han de tenir en compte sempre que vagin destinats a contribuir a la consecució de les fites i els objectius del pla. Tot allò que es fa per aconseguir les fites i els objectius del pla, diguem-ne, seria una despesa elegible. Val? Aleshores, en aquest cas, si aquest encàrrec de gestió es fa per aconseguir les fites i els objectius, seria elegible. Què s'hauria de fer? Doncs minorar l'import, diguem-ne, del que va destinat a l'actuació per se. Per exemple, doncs, la licitació, diguem-ne, que s'ha de tirar endavant i posar un pressupost per destinar-lo a l'encàrrec de gestió que es pugui fer. Vale? Sempre s'ha de justificar conforme serveix per acomplir les fites i els objectius. Un altre cost que també es pot incloure és, diguem-ne, allò que significa que hi ha hagut també moltes interpretacions al voltant, era els costos de personal.
Val? Els costos de personal, al final, la deducció final que fem és sempre que el personal sigui no, diguem-ne, no personal de plantilla, sinó personal específicament dedicat a la consecució de les fites i els objectius d'aquella actuació i, per tant, doncs, amb una que seria com atribuïble a un personal de suport, seria finançable justificant que sempre que va aconseguir les fites i els objectius. I sempre i quan, evidentment, l'Estat o la delegació de l'encàrrec de gestió que ens faci l'Estat no prohibeixi explícitament finançar actuacions de personal o despeses de personal. D'acord? Bé, estaríem aquí contestant preguntes fins tard i crec que ens hem retrasat molt. Si de cas, si veiem que hi ha algunes de les que ens heu fet que no les hem contestat, les contestarem amb la bústia de Next Generation i dir-vos que estem a la vostra disposició, teniu la nostra bústia de consulta, l'equip de Teams i bé, això és tot. Espero que hagueu entès una mica més la dinàmica dels fons MRR i fins aviat. Moltes gràcies.